Què tal, com anem? Benvinguts al dissabte del bàsquet en joc. Un dia més, no podem faltar a la cita. Avui som a Tarragona, Torreforta, al pavelló Casal de Riuclar, on veurem un enfrontament entre dos equips que lluiten per ficar-se en aquesta zona més que atractiva, el grup de Copa Catalunya. Tot a punt per veure aquest AD Torreforta davant del Collblanc. Bé, un partit que tindrem el plaer de comentar amb Oriol Pozo, que és entrenador, que és tècnic del Reus Ploms, que és un altre dels equips que està en aquesta zona tan bonica per lluitar per la zona alta. Oriol, què tal, com anem? Hola, bona tarda. Ha de ser un bon partit, no? Sí, al final és un partit entre el 7è i 8è classificats, empatats a victòries i venint els dos equips de guanyar l'últim partit. Per tant, hauria de ser un partit igualat i molt interessant. Veurem si el factor pista el tenim a favor pels de Torreforta o si el Collblanc demostra també aquesta possibilitat de donar la sorpresa. Comentarem el partit amb Sergi Amat, amb el company de TAC12 i especialista de tot l'esport de la zona. Sergi, què tal, com anem? Què tal, company? Salutacions des d'aquest pavelló de Riuclar, on l'ADT lentament busca el seu espai ferm al sostre del bàsquet català. Fa pocs anyets el teníem en competicions LEP, han tornat enguany i volen acostar-se a aquesta part alta de la taula classificatòria. Veurem si un equip jove com el filial del Collblanc és capaç també d'acostar-se encara més a les primeres places i pugnar per ser present en aquesta fase final d'ascens a la Lliga EVA. És, per tant, el partidàs del BQ en joc, del bàsquet en joc d'aquesta setmana. Ja sabeu, una de les coses que intentem fer gairebé cada dia és apropar-nos als vestidors, saber què diuen, conèixer exactament els darrers instants abans de saltar pista, a vegades tan respectuosos, tan rituals, d'altres vegades amb molta arenga de pel mitjà. El Sergi Amat ho ha fet abans de començar. Començarem per la banqueta avui, visitant la banqueta del Collblanc i el vestidor del Collblanc B, encapçalat per Edu Limeres. Avui eren les seves paraules. Escuet, un missatge directe, demanava moltíssima intensitat al seu equip des del primer minut. Y estamos atentos a los cambios de defensas, ¿sí? En ataque. Vamos a correr, ¿sí? La primera acción, y vamos a jugar en equipo. ¿Sí? ¿Queda claro? Segundo, y ya último. Vamos a ser duros en defensa, sólidos. Vamos a correr, ¿sí? Y el partido es nuestro. Venga, vamos. Vamos. Si ves que tienes ventaja, sí. Atentos las ayudas, ¿eh? Venga, vamos. ¡Colgar! Vamos, chavales. Jonathan Quina és l'entrenador de l'ADT d'aquí, del barri de Tarragoní, de Torreforta. Va arribar el mes d'octubre. Ell ha deixat anar un missatge una miqueta més extens en aquest vestidor. Per cert, també jugava amb la presència avui de la xarxa de comunicació local. Un altre factor que ha de jugar a favor de tots dos equips. Veurem si és així. Nos preparamos entre semana, durante los entrenamientos, nos preparamos durante todo el año para jugar partidos como el de hoy. Para jugar partidos como el de hoy. Con televisión, con las gradas llenas, con el gusanillo, con el feeling, ¿sí? Entonces, play together, enjoy together, be a family y enjoy the fans. ¿Ok? ¡Juntos! ¡Vamos! ¡Un, dos, tres! ¡ADT! ¡Familia! ¡Vamos! ADT, família, és el crit de guerra de l'ADT sempre en aquests minuts previs de partit. Companys, on entenc que segurament més d'un cop us heu trobat amb aquesta situació en què la presència de la televisió, d'aquestes càmeres en directe, és un altre factor que ha d'esperonar aquests equips que buscaran avui la victòria aquí al Casal de Riuclar. S'ha de trobar l'equilibri, Oriol Pozo, entre que t'esperoni molt però que alhora no et suposi una pressió extra, no? No, jo crec que en definitiva els jugadors un cop entrin a la pista se centraran en competir per guanyar el partit i sí que és possible que en moments anteriors el factor televisió afecti una mica i pugui haver algun jugador sobreexcitat, però jo crec que un cop comença el partit doncs no es notarà gens. Veurem. En repassem els protagonistes. Anem amb l'AD Torreforta. L'alineació, la plantilla avui és amb el 4, Marc Hernández, amb el 7, Eusebi Cedeño, 8, Devon Dorsey, 10, Anthony Trotman. De seguida veureu que hi ha estrangers diversos. Marc Iago Durà, 11, 13, Òscar Souto, 14, Sergi Plaza, amb el 15, Joan Padilla, que és un jugador sub-21, amb el 16, Ramon Duro, amb el 23, Leandro Molina, 24, Víctor Verdecia, amb el 0 o el doble 0, David Iago. Aquests són els homes de Jonathan Quina, de l'AD Torreforta. Pel que fa a l'Aracena Collblanc B, amb el 2, Héctor de Castro, 3, Samu Ariza, 7, Xavi Bessons, 10, Jordi Álvarez, 11, Marc Subirats, compta amb ell, 13, Rafael Melgarejo, 14, Italo Marino, 15, Eric Peña, 43, Albert Barquets, 44, Miguel Ángel Estragués. El tècnic és Josep Maria Marçà, però avui el tenim fora, perquè també és l'entrenador, el coach del primer equip, del Collblanc, del Sènior 1,
I per tant, avui, com ens explicava el Sergi Amat ara fa uns instants, tindrà les regnes l'Edu Limeres. És una situació un pèl anòmala, això, de no poder-se doblar i haver d'acabar d'escollir. Segur que el Josep Maria Marçal tindrem ara pendent del que li toca i després pendent d'aquest filial. No et preguntaré favoritismes, Oriol Pozo, perquè si miro la classificació, tots dos equips, tant el Collblanc com el Torrefort, estan amb un balanç de 9 victòries, 7 derrotes, i el tercer equip que té aquest balanç és precisament el Reus Ploms, el teu equip. Com ho veus tot plegat? Esteu tots amb opcions de fer el salt, eh? Sí, ara mateix l'equip que sigui més regular és el que aconseguirà treure l'avantatge que necessita per intentar apropar-se a aquestes posicions de dalt. Unes posicions de dalt que ara mateix segueix dominant amb mà de ferro l'Esparreguera, un dels equips que fa no tant va vèncer precisament a un dels nostres protagonistes d'avui, el Torreforta. De fet, l'escabatxina va ser espectacular, va superar els 100 punts. Aquest líder va acabar guanyant de gairebé 40 punts. Això sí, tenim per endavant un partit que tant pot decidir-se per la qualitat individual dels nostres protagonistes com podria estar igualat. Tots dos equips, Oriol, som especialistes en vèncer en partits també a cara o creu. Sí, de fet, el Collblanc ve de guanyar el seu darrer partit per un sol punt i sí que és veritat que l'ADT va sorprendre la setmana passada la pista del CC, que a priori és una pista bastant complicada, així que els dos equips arriben amb bones sensacions de cara a aquest partit. Comença el partit, hem tingut salt inicial, la primera bola és pel Collblanc. Bé, intenta superar Divon Dorsey, serà el gran nom propi, és en tot cas un dels noms que sobresurt quan un mira l'estadística per la barbaritat de coses que porta i sobretot pels numerassos de valoració als que acaba arribant. Precisament és el 8 de la DT, llançament exterior que no hi va. De moment tenim una errada a cada bàndol i la pilota que acaba pujant Albert Barquets. Intenta anar molt, molt ràpid en la transició. S'acaba menjant la bola. Ha estat Sergi Plaza, el jugador que ha acabat clavant-li un tap. De moment és un minutet, encara no el que portem jugat. Òbviament el marcador segueix 0-0, ADT 0, Collblanc B0, i ara intenta trencar aquesta igualtat. El Collblanc amb un llançament que no hi va. Déu-n'hi-do la velocitat ara, la transició ràpida de Víctor Verdecia. Tampoc precipitació en aquest inici. Bé, es veu bastant clar que els dos equips tenen molt clar el que volen jugar, situacions de molt de ritme, transicions ràpides i buscar els tirs el més ràpid possible. Serà la pilota ja una altra vegada pel Torreforta i de nou Verdecia. Té diversos jugadors estrangers l'ADT, correcte, Sergi? Doncs sí, un ja el mencionaves, Devon Dorsey, en aquest cas habitual MVP cada setmana amb l'ADT i diversos jugadors, teníem també a Verdecia. És un fet bastant habitual en aquesta categoria, diversos equips amb multitud de jugadors estrangers que donen les seves primeres passes internacionals al bàsquet català. Diversos dels quals, a més, els hem pogut gaudir en les retransmissions de cada cap de setmana i també en el All-Star, que va tenir també la televisió, la xarxa de televisions locals i el nostre canal a Movistar Plus. Els anirem comentant, un altre és Anthony. Tot el més destacat d'aquest grup, tant l'1 com el 2 de Copa Catalunya. Seguim amb el 0-0, és una miqueta estrany, però de moment res de res, 0-2, perdoneu-me, sí, ha notat exacte el Collblanc, que intenta tornar-ho a fer, llançament exterior, la bola que no hi va, el rebot que tanca, se'n farà un fart. Divon Dorsey, el pivot, el dorsal 8 tarragoní, que acaba rebent falta, és la primera. Pivot capaç de començar la jugada, un pivot en aquest cas reconvertit. Ell, en essència, no jugava com a pivot, és relativament baixet per ocupar aquesta plaça i de moment que està donant en aquesta posició un grandíssim rendiment al conjunt del barri de Torreforta. Recordeu que podeu col·laborar en aquesta transmissió en directe aquí a la xarxa Cuixinet a través de Twitter, BQ en joc, Cuixinet, BQ en joc. Esperem els vostres missatges i en quan tinguem un moment en comentarem un de ben curiós que ja hem rebut. Doncs mira, quan vulguis, perquè Dorsey ha perdut la bola, ens sí. Ha arribat a nosaltres, ens volíem fer protagonistes també, no toca. Tot teu, Sergi. Sí, perquè parlaves dels estrangers, del paper dels estrangers en aquests equips. Un d'ells, que encara no l'hem mencionat, és l'Anthony Trautmann, un dels jugadors de l'ADT, i des de la seva terra, Pensilvània, a Lebanon, és on va néixer Anthony Trautmann, escriu un, sembla, especialista d'esport universitari als Estats Units. I ell linkeja, en aquest cas, l'streaming de la xarxa perquè la gent dels Estats Units pugui seguir en directe també aquest partit entre l'ADT i el Collblanc B. És a dir, que hauràs de sovintejar l'anglès, de tant en tant. Sí, magnífica l'anècdota i no serà l'únic, segur. No és tampoc la primera vegada que ens segueixen des de l'altra punta. Ja veus que us interessa a vosaltres i també, òbviament, quan un té amics i coneguts, a l'altra banda de l'Atlàntic, igual. BQ en joc. Vinga, reprenem el joc, tindrà bola l'ADT. Encara no ha obert el marcador, el conjunt local.
és precisament el nostre protagonista, l'Anthony Trautmann, qui acabava servint. Verdecia és qui intenta penetrar. És difícil que això surti. La defensa ha estat excel·lent del Coll Blanc. Bé, i la bola la puja ja precisament l'equip que avui vesteix de blanc a la samarreta. Llançament exterior d'un especialista. Insisteixen amb les transicions ràpides, buscant tirs amb el mínim segons possibles, i de moment estan trobant efectivitat per marxar el marcador, de moment. Albert Barquets és el primer anotador des de la línia 3 en aquest partit. Fa pujar el 0-5, de moment se li resisteix l'estrena de l'electrònic. El Torreforta, a vegades, per jugades ben defensades pel Coll Blanc, també ha passat en un parell d'accions on la jugada estava molt ben feta. Ha faltat un punt de fortuna, a veure si trenca d'or, si fixa't. Una altra vegada la bola que no hi va. Abans havia estat Sergi Plaza, ara ha estat Tibon Dorsi, el jugador que s'ha trobat amb el cèrcol. La transició rapidíssima del Coll Blanc. I ara sí, el llançament exterior que troba la cistella. Marc Subirats, un d'aquests pivots dominants que comentàvem, juga molts minuts. És una bèstia físicament, Oriol. Sí, és un jugador acostumat a jugar molts minuts. Mira, ara acaba d'inaugurar el marcador l'ADT amb aquest triple. Ha estat Sergi Plaza. I és un jugador que és molt dur al rebot defensiu i ofensiu, i amb aquesta intensitat li dona molt al seu equip. La penetració novament del Coll Blanc, torna a trobar cistella. Havia replicat amb un llançament exterior el Torreforta, estrenant el marcador. Novament Dorsi, la bola per Plaza. Mig la bombeta, ha estat bo el llançament en transició i torna a anotar. 5 punts seguits del 14 de l'ADT. 5-9. Ara sembla que vulgui frenar una miqueta més el joc Héctor de Castro, del Coll Blanc. Novament compte que posa la mà en marxa. El canell comença a escalfar-se. No ha entrat el segon llançament de Barquets. La segona opció, però, és pel Coll Blanc. Novament, llançament exterior, una mica de fadeaway, res. Ho intentava Jordi Álvarez. Álvarez i Subirat són dos pivots que carreguen molt bé el rebot ofensiu i en aquestes situacions acostumen a castigar bastant. Tindrem llançament de personal. I, per tant, anirem als tirs lliures. Aprofitava Jonathan Quina per parlar amb Víctor Verdecia, un dels seus jugadors, en aquest cas estrangers. Per cert, els 3 estrangers de l'ADT formen part dels 10 millors anotadors de tot el grup. Des de la línia personal. Torna a pujar Héctor de Castro. La bola pel Coll Blanc. S'ha tret una miqueta, els nervis de sobre. El Torreforta, després d'estar-se gairebé 2 minutets i escaig sense anotar, Oriol. Sí, també hem trobat situacions més clares pels jugadors que acostumen a carregar el pes ofensiu de l'equip. Bola interior, Subirat, s'aixeca. Llançament és difícil, torna a tancar el rebot Dorsi. Segurament, si això fos una pàgina d'apostes d'internet, tindríem claríssim el llançament. Triple, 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 triple. Triple d'Anthony Trautmann. És un bon especialista des de més enllà de la línia de 3. I parlàvem que si això fos una d'aquelles pàgines per apostar per internet, el doble-doble de Dorsi es pagaria poquet, eh? Sí, poquet, poquet. Realment està tenint bons números aquesta temporada i inclús algunes setmanes estadístiques bastant, bastant altes. Déu-n'hi-do també els motllos de Verdecia, que ell mateix ha agafat el rebot, ha volgut creuar tot el camp. Ha fet gairebé un coast-to-coast, però al final s'ha omplert de bola en el moment de doble. Acabat perdent 9-9, tenim ara mateix el marcador. Hem superat l'equador del primer quart a la xarxa de televisions locals i amb el bàsquet en joc. Servirà des del lateral ja el Coll Blanc. Ho fa amb Samu Ariza. Encara Ariza amb la bola. Els moviments defensius són bons. La pilota doblada per Subirats. El llançament de 3-4 metres no era dolent. Ha tancat bé el rebot al Coll Blanc i ara li assenyalaran passes. Aquesta és Made in USA, eh? Sí, aquest és un problema que es troben tots els jugadors americans quan arriben aquí, independentment de la categoria en la que juguin, no només en aquesta lliga. Aprofitarà Jonathan Quina per parlar amb un dels àrbitres, també amb un jugador rival. No estava satisfet, d'acord amb aquestes passes que li han xiulat a l'ADT quan queden 4 minuts i 22 segons per acabar aquest primer quart. Puja la bola ja al Coll Blanc. Ho fa mitjançant Xavi Bessons. Bola novament per Subirats. Ariza espera els moviments. De moment persegueix, acabat atropellant Verdecia. Amb Xavi Bessons l'equip tindrà una mica més de pausa, que és un jugador molt més director de joc i trobarà una mica més
de consistència a l'hora de jugar al 5 contra 5. I Verdecia, el que hem vist, rebotejar, córrer, assistir... De moment és d'aquests jugadors que ha començat el partit al màxim de revolucions, encara que això de tant en tant et costi una falta. Més val tenir un sobremotivat que algun jugador d'aquests, no, Oriol? Sí, jo sempre crec que és més fàcil parar quan estàs sobreexcitat que arrencar quan has començat el partit sense massa energia. Per tant, aquestes faltes, sobretot si és a l'inici del partit, en situacions en les que no estàs carregat, crec que no són males faltes. Una miqueta marcar territori. Xavi Bessons, precisament... El base, al qual feia referència l'Oriol Pozo, el nostre coach avui comentarista, tècnic del Reus Ploms, passar la doblada, re, ha tallat Verdecia, intenta la transició ràpida, ho ha fet molt bé Torreforta. De fet, la contra és de llibre, tanques el rebot, primera passada amb molt de sentit i després jo penso que és de valorar la capacitat que ha tingut Dorsi d'assistir i de donar una bona bola al company que ha acabat amb dos punts més pel Torreforta. Torreforta que ha estat a punt ara de recuperar, la maneta de Verdecia. El ritme del joc ha caigut una miqueta en aquest darrer minut, ja estem veient com el partit i el ritme no és tan frenètic com al principi, els equips estan intentant buscar situacions més pausades. Doble canvi a l'ADT, també un moviment a la banqueta del Collblanc, aplaudiments a Riu Clar, perquè és el primer cop que l'ADT es posa per davant el marcador. I en imatges veiem Edu Limeres, el tècnic de l'Aracena Collblanc, bé, recordem, segon entrenador del conjunt blanc, per la baixa de Josep Maria Marçà, que està amb el primer equip. Una altra transició ràpida, això pot ser un 2+1. De moment és cistella i llançament addicional. Veurem si completa el 2+1 Trotman. El que és una evidència és que els nervis inicials de l'ADT han fugit, s'han evaporat. No només s'ha posat per davant ja el conjunt tarragoní, sinó que a més, entenc, es veu obligat a aturar el crono al Collblanc, precisament Edu Limeres, per buscar la reacció dels seus. Escoltarem el tècnic visitant, que és qui ha demanat el temps fort. Mucho más, más intensos, ¿sí? Una cosa, aquí tenemos pocas opciones, tenemos que meter alguna, ¿sí? ¿Sí o no? Ey, tíos, hemos empezado muy bien. Vamos, ey, tenemos que correr nosotros, no ellos. Ellos no corren, no nos podemos dejar correr, paramos balón. Más agresivos. Venga, vamos. Collblanc, va, tíos. Bé, veiem com ha remarcat que vol que l'equip torni a la dinàmica inicial, en el que considera que han tingut un molt bon inici. Ha reclamat també una mica més de pressió a la pilota, que està creient que els jugadors de l'ADT estan tenint masses facilitats en l'1 contra 1 i després intentar aprofitar les situacions de tirs relativament còmodes que estan trobant. A més, així com algun intent de córrer al contraatac l'ha aturat l'ADT en falta, no ha passat el mateix en el Collblanc i d'aquí també que Edu Limeres hagi dit si hem de fer una falteta la fem i que tornin a començar. Com a exemple, la darrera acció que ha acabat amb la cistella, la falta addicional i, a més, ara, el 2+1 completat d'Anthony Trotman, del nord-americà, de l'estadounidenc. 14-9 i guanya de 5 l'ADT, que ara torna a cometre falta. Segueixen sense acció de llançament, a més encara en tenia alguna de marge. Els dos equips estaran en bonus a partir d'ara. 4 cadascun. Era la darrera que podia fer el conjunt tarragoní. Esteu a la xarxa de televisions locals amb el bàsquet en joc. Bola de Barquets. Interior. És boníssim el tema meva amb Jordi Álvarez. Fica la bola. El jugador del Collblanc, però li assenyalen passes. Correcte. Es posa les mans al cap. Els jugadors mai veuen passes. Els àrbitres, a vegades, algun cop de més, no? Sí, algun cop que veiem alguna cosa poc habitual, doncs a vegades es té tendència a assenyalar passes, però en aquest cas jo crec que ho eren. Dorsi és qui du la bola. De moment, encara sense el protagonisme que se li pressuposa. Bona passada, però, pel llançament exterior, gairebé l'escopit al cèrcol de Leandro Molina. Torna a ser bola pel Collblanc. Entrem en els darrers 3 minuts de partit. De fet, 2.5 i poqueta cosa més. La línia de 6.75 ben marcada per allà, juga i juga Collblanc fins que troba opció. De moment no l'ha trobada. Llançarà de 3, triple. A 2 segons de menjar-se la possessió, arriba el triple de Collblanc. Bé. Està castigant sobretot en situacions de bloc directe en els que els interiors de l'ADT estan protegint molt la zona i estan fent mal amb continuacions semiobertes.
I déu-n'hi-do, quin tirada. Trautmann ha acabat reaccionant. Microones, que ve de Pennsilvània. Trautmann ha tornat a veure triple i, a més, ha refredat els ànims d'un coll blanc que havia trobat. Tres punts d'una. Barquets una altra vegada. Dent de penetra, que bé ha trencat. Que bé ha trencat per velocitat. Leandro Molina castigant aquest desemparellament. Sí, hi ha hagut un canvi al bloc directe i això ho ha aprofitat el jugador visitant per intentar atacar el jugador interior de l'ADT. Que important és quan un jugador se n'adona d'aquestes circumstàncies i té clar al cap el que ha de fer, no? Sí, perquè aquest tipus de canvis el que busquen és crear confusió a l'atac, buscar precipitacions, i si el jugador és capaç d'interpretar la situació i detectar-la, doncs es pot castigar molt a la defensa. D'augment ha notat el primer, el triplista de coll blanc. Va amb el 2-2, que permet als visitants mantenir-se fins al partit 17-14. Torreforta és un equip alegre, per dir-ho d'alguna manera, anotador, que també es deixa notar, perquè ens entenguem. Fixa't ara la transició rapidíssima, superat totes les línies. Diu Andorci amb aquesta passada que ha rebut directa de Víctor Verdecia. Verdecia, acabat però no trobant cistella. Barquets és que ho intenta, mare meva, una mica la revanguiller. La jugada està ben feta, ha forçat un pèl i s'ha quedat a mig camí de la falta, però ha trobat la cistella. 17-16, es col·loca només un punt, coll blanc. Novament Dorsey vol trencar el seu defensor, ho fa amb potència. En la bé queda de Jordi Álvarez, haver aturat amb una excel·lent defensa i sobretot amb una molt física defensa aquest intent de penetració de Dorsey. A l'altra cistella hi haurà falta. Falta en el llançament. D'Italo Marino, falta sobre l'italià, un jugador que està d'Erasmus aquí a Catalunya i que ha acabat repescant el sènior B del Coll Blanc. Opció per situar-se de nou per davant, Coll Blanc B. Oriol, no vas a dir? Sí, no, deia que hem vist aquest últim atac com tenien una situació relativament clara per jugar en transició i han buscat un atac més pausat i veiem que estan buscant que el partit no es descontroli perquè és una situació en què l'ADT es trobaria més còmode. El fet de poder córrer i buscar transicions ràpides, llavors estan buscant parar una miqueta més el partit i trobar situacions més clares. L'encert des de la línia del personal. Abans ha estat un 2-2 d'Albert Barquets, ara ha estat l'Azzurro, ha estat Italo Marino, el jugador que també ha transformat els dos llançaments des de la línia personal i, com ens advertia el Sergi Amat, es posa per davant Coll Blanc després de molts minuts. Canvis també al Coll Blanc, minuts de descans per Víctor Verdecia, de moment un dels jugadors amb més predominància ofensiva en el joc de l'ADT, com és habitual. Novament Dorsey volent la bola, donant-la per Trautmann, segurament el jugador ha estat més encertat pels tarragonins en aquest primer quart. Torna a intentar Dorsey, es menja el tap de Subirats, però és un treballador, és un picapedrer. Divon Dorsey agafa el seu propi rebot i acaba anotant 19-18, 35 segons, intenta Subirats trencar la defensa, acaba anotant. Malgrat l'oposició de Leandro Molina, hi haurà més ara falta. I seran dos tirs. Reclamava la banqueta de Torreforta. Jonathan Quina deia, vols dir que no estava en gest de llançament? No me'n donaràs tres? Aquesta és una típica acció que intenten tots els jugadors, però bé, jo crec que la falta està clar que era per aturar el ritme del jugador, en aquest cas, dos tirs. Dorsey anota el primer. Vine a 20. Màxima igualtat. Això sí, en un primer quart, després ho comentarem, si vols, en l'entretemps, on hi ha hagut estones per tots dos equips. Sí, realment les dinàmiques estan sent bastant canviants, cada equip ha trobat el seu moment i bé, esperem que així sigui perquè així tindrem un partit molt més interessant. Xavi Bessons és qui pujava la bola pel Coll Blanc fins que l'ha donat a Héctor de Castro. Ara amb dos directors de joc, Coll Blanc bé. Per aquesta darrera jugada, a què li queden 11 segons, hi ha un de decalatge. Gol exterior, Bessons. Hi ha falta, anirà la línia personal, per tant... Ah, no. Passes, han tirat. És bola perduda per Coll Blanc. Això vol dir que l'última possessió, si no passa res estrany, serà per Torreforta. I temps mort. Precisament, escoltem ara Jonathan Quina, tècnic tarragoní, que prepararà aquesta darrera acció. El primer quart se'ns està escapant, ja va. És molt fàcil. I una cosa important.
New pass. Ramon, David, Eusebi, Anthony. We do it this a lot of times, okay? See, receive, cut in the middle, receive the ball, drive. You finish or you pass. You, two shutters in the corner. Okay? Ele. Sí, us creueu, vale? M'és igual on sortiu, si sortiu a dalt, si veieu que inclús està per aquí, o sigui, la pilota pot anar aquí, podeu dirigir vosaltres, però per fer això que ell l'arribi al mig i aquí generi. Okay? 6 seconds. El rebote, eh? El rebote, carga el 1, 2, 3, 4, 5, 6. Visa. Pres nota de la jugada? Bé, pel que sembla i pel que ha comentat, és una jugada que han treballat diverses vegades i el que busquen és una pilota al mig per buscar atacar la cistella, aprofitant que l'altre equip està en bonus i en cas d'ajudes buscar un tir obert amb aquests 6 segons que queden. Això és la teoria. Veurem què passa a la pràctica. De moment, carret David Iago. Creua ràpid la pista. De fet, ho fa com una autèntica locomotora. El llançament exterior. La bola no hi va. L'ha intentat Ramon Duro Plaza. El llançament del 16 de Torreforta, diríem que més o menys ja era això. Sí, el que passa que ha acabat amb llançament, però no han trobat la situació tan clara com voldrien, però bé, al final l'execució ha estat bona, però també ha hagut una bona reacció defensiva per part del Coll Blanc. Més igualtat impossible, 21 a 20, i qui millor que tu, Oriol, perquè ens expliquis, ho dic perquè fa no tant, el Reus s'ha enfrontat a tots dos equips i a més n'heu sortit guanyadors en tots dos enfrontaments, cosa que ha permès que us enganxeu amb aquest grup d'equips que estan a les portes de les fases. Sí, realment van ser dos partits molt durs. El partit contra el Coll Blanc, a part, era un partit aplaçat, veníem de jugar el dia anterior, i realment ens ho van posar molt complicat. Però bé, aquesta lliga hi ha molta igualtat, i sí, ens ha permès enganxar-nos a aquest grup, i ara dependrà de si som capaços de mantenir la dinàmica per seguir intentant escalar posicions i veure què ens depara en els següents partits. És a dir, per tu avui no hi ha un favoritisme clar. No, home, està clar que són dos equips empatats a victòries, els dos equips venen de guanyar el seu darrer partit i bé, s'està reflexant el marcador que cap equip està trobant una dinàmica per marxar al marcador. Però amb inèrcies diferents, perquè mentre l'ADT acumula 3 victòries seguides com a local, justament el Coll Blanc acumula 3 derrotes a domicili. Encara no ha guanyat aquest 2017 com a visitant el Coll Blanc B. Coll Blanc, un equip que victòria, derrota, i això coincidint gairebé sempre amb aquest factor pista que ens comentava el Sergi Amat, una miqueta millor al Torreforta, malgrat, dèiem, l'última vegada que va perdre fora de casa ho va fer per aquest escandalós marcador a Esparreguera. Tornem, comença el segon quart, 21-20, el Torreforta que intenta arrencar amb llançament exterior de Trotman, no hi ha anat, però assenyalen falta en aquesta... En aquest ímpetu, a l'hora de voler recuperar la bola, li cau a Dorsey, no? Sí, crec que el jugador del Coll Blanc tenia la posició guanyada i al moment de caure, doncs, ha comès falta. És la primera de Devon Dorsey, ho dèiem. Ell és el jugador, podríem dir, més important en l'aspecte ofensiu de l'ADT, amb 28 punts, 20 rebots per partit. Perdó, això és un dels partits que va jugar aquesta temporada, però com tu deies, sí que marca sempre dobles dígits. La mitjana seria 24,3 punts, 15 rebots, amb alguns números puntuals en algunes jornades, com a Tortosa, davant Ciutat Vella, realment espectaculars. Estem, per tant, de números d'All-Star. Per alguna cosa el vam preseleccionar en aquell gran dia a la xarxa de televisions locals. Per cert, Sergi, em recordes el hashtag amb el Twitter? Bé quan joc. Amb el coixinet davant podeu també ajudar-nos a fer possible aquesta transmissió. Abans, mira, justament acaba d'arribar un missatge del Josep Domènech, que ens deia que els números ho diuen clar, Devon Dorsey és el millor jugador de la categoria. Oriol, no sé si estaries d'acord amb aquest missatge del Josep a través de Twitter. Bé quan joc. Bé, estadísticament... Espera. No em pots dir cap dels teus, eh? No pots dir que tots els millors són els teus i després Dorsey, si vols. Ara. No, el que t'anava a dir és que estadísticament està clar que és un dels jugadors més destacats, sinó el que més de la categoria, però bé, jo crec que estem en una lliga on hi ha molts jugadors amb molt bon nivell i bé, determinar quin és el millor de tots, doncs tampoc seria massa just. De fet, Sergi, no seria un interior pur, no? No, aquí ens explicaven a Torreforta que realment l'han acabat reconvertint a un jugador de pintura, un jugador interior, malgrat que no és excessivament alt, fa 1,95, tot i així es desempallega molt bé en aquesta posició i ha acabat predominant en el joc interior de l'ET i d'aquesta categoria. Sobretot diuen que és un jugador participatiu, amb mancances a l'hora de tirar cistella, no té bons promitjos de tir,
però tot i així sempre acaba amb una valoració realment espectacular, rep moltíssimes faltes, això fa pujar la seva valoració individual i sobretot demostra que no és el típic nord-americà especialment egoista que podríem trobar en aquestes categories o en superiors categories. I a més, avui ho està demostrant amb fets, l'hem vist assistir i l'hem vist sobretot barallar-se, treballar moltíssim. Un Devon Dorsey que al 1,95 m, que ens comentava el Sergi Amat, no sé si el fa d'espatlla a espatlla... Li treu profit. O d'alçada. De moment, 21-22, no es mou el marcador des que l'hem deixat al final del primer quart. A veure si ara intenta fer-ho. El Collblanc tampoc hi va, aquest. Tanca la bola, adivinin. Devon Dorsey la deixa per Víctor Verdecia. El llançament de Duró, triple, triple de Ramon Duró. Ho ha intentat gairebé com a buzzer beater en la darrera acció del primer quart. Ara sí anota a la cantonadeta. Trenca, per tant, una altra vegada aquest marcador amb el qual havíem arribat al final del primer quart. Que bé, remonta la línia de fons. Excel·lent. Marc Subirats, tenir un jugador tan gran que sigui capaç de ser tan coordinat. Sí, la veritat és que és un jugador amb bona capacitat per jugar de cara i també per jugar d'esquenes. Llavors, en els partits que ell creu que té superioritat física, aprofita el seu joc d'esquenes, però, per exemple, avui, que té un defensor amb més físic que ell, com Devon Dorsey, doncs és capaç d'atacar de cara i buscar les esquenes del defensor. Li han xiulat atac a Devon Dorsey. És la segona falta personal de Devon Dorsey. Entenc que Jonathan Quina i la banqueta de l'ADT encara no han set les alarmes, però sí que és cert que haurà d'anar amb compte de no carregar-se de faltes el jugador nord-americà. Intenta la penetració, mare meva el que intentava, hi ha hagut al final un tap. Ha estat molt valent, deixa'm dir-ho, Eric Peña. I malgrat que al final s'ha trobat el tap, o la intimidació, ha acabat anotant el Collblanc, que entenc que és el que volia Peña. Ara el moviment era excel·lent, buscant taula en fadeaway, és a dir, tot un plegat de malabarismes per part de Víctor Verdecia. El llançament l'ha acabat escopint l'anella, però puja Héctor de Castro. La penetració, bola doblada, abans hi havia falta. 23-26. Victòria parcial de 3 punts per Collblanc B. Per Aracena, a ese Collblanc B. Canvis a tots dos equips. Parlaves del tap d'abans, de l'intent de tap de l'ADT. Era Eusebi Sedeño. Té una història curiosa, Eusebi Sedeño, també, al món del bàsquet, amb moltíssima experiència en lligues internacionals i, per cert, és company de professió, és periodista. Ah. Bo saber-ho. Si algun dia estàs de baixa... Quan està a la banqueta, ell mateix podria fer perfectament aquest peu de pista. Va jugar a Portugal, va jugar a Anglaterra. Va endinsar-se en el món del bàsquet de manera ja continuada, bastant grandet, cosa poc habitual, i ha tornat ara a l'ADT fa molt poques setmanes. Intenta fer jugada ràpida en transició. S'ha menjat la bola. David Llagona tan ràpid que ha arribat ell abans que tots els companys. La rèplica del Collblanc també un pèl precipitada, un pèl boig tot plegat. I posarà la pausa Marc Subirats. Estira la mà una vegada més. ADT està sent defensa dura. També triples? També triples, noi. Un altre cop castigant amb aquestes continuacions obertes davant la defensa on els interiors de l'ADT busquen protegir l'anella degut a l'explosivitat dels exteriors del Collblanc i aquest cop amb tret profit. 23-29, després d'una nova demostració del que pot donar de si. Aquest tot terreny que és Subirats, una altra vegada Verdecia, una altra vegada no li surt, ell mateix agafa el rebot, l'acaba doblant i cistella. David Iago és el jugador que ha acabat anotant. Connexió de petits. Això, els rebots aquests que surten escopits i que se'ls queden els jugadors petits, parlen d'intensitat, eh? Sí, al final és poc habitual veure jugadors petits bloquejant el rebot defensiu, llavors els jugadors que tinguin aquesta intenció d'atacar el rebot ofensiu, doncs si van amb intensitat és possible que tinguin premi. I a més, ho xivarem, això és una miqueta off the record, però hem escoltat aquesta xerrada prèvia als vestidors i Jonathan Quina parlava precisament d'això, d'anar pel rebot i de buscar-lo, que a vegades el que n'agafa 15 o 18 o 17 en un partit no és només per les seves condicions, sinó per la fe que té i per les ganes que té d'anar-los a buscar. Sí, efectivament. Graduat en criminologia. Devon Dorsey. Te les coneixes totes, company? Tenen història, aquests jugadors, perquè, òbviament, un jugador de bàsquet dels Estats Units
acabi a casa nostra, acabi al territori jugant a la primera divisió catalana, darrere sempre hi ha moltes històries, molts moments, moltes experiències a altres lligues i, per sort, una bona formació acadèmica, que acostuma a ser també habitual en aquests jugadors foranis dels que gaudim aquí a Copa. Cap ben amoblat, oi? Cosa poc habitual en altres categories superiors, lamentablement. Lluita pel rebot ara. Un altre ADT. Rebot ofensiu. Un més, correcte. I amb David Iago per allà. Ara intenta Duró. Això serà... Ah, no, no. Doncs no, no li donen jugada continuada. Cara, no. Assenyalen falta en l'inici. Jugada justeta, justeta. Dubtosa, sí, dubtosa. Sí. Ramon Duró es mirava l'àrbitre com dient, de veritat, no vaig a la línia personal. Els col·legiats han dit que no, de manera que vola igualment per ADT. Precisament és Ramon Duró. I la du. Per David. Iago, Verdecia. Ara sí, ha trobat premi. Un insistent, Víctor Verdecia. Després d'un parell de llançaments, algun un pèl precipitat, d'altres ben executats, però que no han acabat tenint l'encert. Ara sí, ha trobat cistella Verdecia. Fent moltes coses. Aquest dorsal 24 d'ADT. 27-30, segueix, però, dominant Collblanc en un segon quart, on la notació l'hem rebaixat una mica, Oriol. Sí, també el ritme del partit ha rebaixat bastant, els dos equips ja no tenen tanta intensitat, han buscat transicions tan ràpides. També el fet que el partit va avançant i el marcador és igualat, doncs també els equips volen ser una mica més previsors i no arriscar tant. Bola de Marquets per Subirats, s'ha escapat una mà allà. Així la reconeix Ramon Duró. No crec que sí que faci massa content a l'entrenador aquesta falta, n'està en bonus, ja que n'hi ha la línia. Justament recriminava això, que recordés el jugador que estaven en bonus i que no era moment de fer aquesta falta. I regala dos llançaments des de la línia personal a Collblanc, el primer dels quals no aprofita Marc Subirats. Molt aviat arribat al malus, que deia aquell. Torreforta, només amb dues faltes en aquest quart, encara ADT. Puja la bola David Iago. Que ràpid és, com intentava fer mal per cotir a la zona, aquest llançament de Plaza, i va, i tant si va, Sergi Plaza, que a l'inici de partit s'ha fet important perquè és qui ha trencat el zero. Se li estava ennuegant molt l'atac a Torreforta i, en canvi, Plaza és qui ha trencat el gel, no?, amb aquells 5 punts de manera consecutiva que han estat l'inici del que després ha estat un primer quart amb avantatge del Torreforta. La magnífica la defensa, la transició, Duró. I a dins. Aquí és on l'ADT se sent més còmode, en aquestes situacions. Té jugadors amb molta qualitat per culminar aquestes accions, físicament molt potents. I si Collblanc perd pilotes en aquestes zones del camp, patirà situacions molt ràpides a l'ADT. Més era un 3 contra 0 gairebé. Marquets intenta penetrar, difícil. Una altra situació ràpida. I una altra cistella fàcil de Duró, doncs sí, amb una altra assistència de Víctor Verdecia. 33-31, li dona la volta, capgira el marcador al conjunt local. Té molt clar això de la transició ràpida, eh? ADT, el llançament no hi va ara, d'Héctor de Castro, tanca el rebot una vegada més. Torreforta, fixat que ràpid està ara Verdecia, una altra bona bola. És difícil que David Iago entregui alguna cosa allà sota entre tantes mans. Bola doblada, el contraatac ara que finalitzarà. No, perquè li assenyalen falta de Sergi Plaza sobre Subirats. Anirà la línia de personal Subirats. La segona falta de Plaza. Aprofita Edu Olimeres per donar instruccions als seus jugadors. Hi ha nous canvis a l'ADT quan queden tan sols 3 minuts 23 segons per arribar al descans. Abans 1 de 2, quan hi ha anat, el pivot de Collblanc, veurem ara. Nota el segon. Doble canvi ara. Més moviments, més relleus. Torna l'italià, Italo Marino.
Però qui puja la bola és Marc Hernández per Torreforta. Plaza per Verdecia. El llançament de 3, triple. Triple de Víctor Verdecia, gairebé sense pensar-s'ho, i mira que estava gairebé in his face, no? Per dir-ho d'alguna manera, sí, a davant de la seva cara el defensor. Sí, però també és cert que és un jugador que salta moltíssim a l'hora de tirar, llavors això fa que puntejar-li un tir sigui bastant complicat. Doncs ara et vaig a dir que el que acaba de fer Barquets és una mostra de maduresa tremenda, a part de ser molt bo, perquè ha picat Verdecia i quan semblava que se l'anava fent sol per revenjar-se, ha superat el defensor, però ha estat capaç de doblar la bola, de donar una molt bona bola interior, a més acabat amb cistella de Jordi Álvarez. No només cistella, sinó falta addicional. Torna l'artilleria a la pista de l'ADT amb Trautmann i Dorsey. Duró cap a banqueta, ha notat bé, ha fet 7 punts en aquest segon quart. Ramon Duró, l'experimentat dorsal 16 de l'AD Torrefort, al partit igualat novament a menys de 3 minuts per arribar al descans. 3-6, 3-6. Verdecia està on fire. No, la bola ha acabat picant. Fixa't com hi anava ell mateix. No la recuperarà, però és un corcó. Estava allà. Sí, però el fet d'haver anat a atacar aquest rebot ofensiu ha provocat que el joc s'aturi. Per tant, el fet de no tenir un rebot defensiu fàcil ha evitat que el Collblanc pogués sortir al contraatac. Ara hi ha falta en atac. Li assenyalen. Falta en atac. Per tant, això vol dir que recupera Torreforta. Demana pressió en tota la pista, el tècnic visitant. Ja sabeu, a més, que avui tenim duel català a l'Eport, entre el Prat i el Lleida. Doncs bé, ara mateix, o ha acabat el primer quart, amb victòria visitant. Prat 11, Força Lleida 22. Final del primer quart en aquest duel català de l'Eport. I el Collblanc ha aplicat una variant defensiva, fent-li un 2 contra 1 defensiu a Dorsey quan ha rebut el pal baix. Ara mateix 15-26, aquest partit que comentàvem de l'Eport. Ha intentat un aliup. Mare meva, difícil, eh? Aquesta bola surt escopida dues vegades. Intent de contraatac de Collblanc, que ràpid és Barquets. Re, rectificat el rebot ofensiu, el carregava Jordi Álvarez. No ha tingut sort Collblanc. No ha tingut sort Collblanc. Puja Torreforta. Marc Hernández. Bola per Dylan Dorsey. Bona bola doblada. Sergi Plaza s'aixeca. No hi va. Dorsey, sí. Dorsey, sí. Aquesta és la jugada. Made in Dylan Dorsey. Made in un dels MVPs d'aquest grup segon de Copa Catalunya. Rebot ofensiu i molt plàcid. Si amb Dorsey no fas un treball específic de rebot defensiu, saps que en cada tir hi serà allà sota. Per tant, cada cop que el treball de rebot defensiu no sigui adequat, sempre estarà allí per castigar. Nou temps mort, a manca d'un minut i 21 segons per arribar a l'Equador. 38-36. De moment domina Torreforta. Marxarem a escoltar la banqueta visitant. És a dir, Edu Limeres. Vamos a jugar con cabeza. Defensa un poquito más. Un poquito más, los rebotes. Sí, que no tiren solos. Está bien. Venga, vamos. Venga, chavales. Una cosa. Hemos dejado perder una ventaja de 5 por tonterías. Que no vuelva a pasar. Venga, vamos. 1, 2, 3. Collblanc. Us dic un altre marcador. En aquest cas ja ha finalitzat. El Lliga EVA, el grup CA. Menorca 79, Sant Feliuenc 72. Menorca 79, Sant Feliuenc 72. Aquí al pavelló Casal de Riu Clar. A Torreforta, a Tarragona, dominen els locals. Domina l'ADT. Per 38 a 36. Els àrbitres s'apropen i li diuen a Jonathan Quina que s'afanyi. I l'entrenador del Collblanc, que reclamava aquest plus d'intensitat a l'hora de bloquejar el rebot defensiu, també ha comentat que ha lamentat deixar escapar una renda de 5 punts i veure com li han capgirat el marcador, i ha demanat també una miqueta més de calma en atac. Bola per ADT. Bola per Torreforta. Sembla que hi ha una pressió una mica tímida. Sí, com a mínim d'inici, no? Per marcar territori després. Bé, a vegades, encara que no aconsegueixi robar la pilota, el fet de ralentir l'atac de l'equip que ataca ja és productiu. I de generar algun dubte, no? Exacte. Verdecia, llançament exterior una vegada més. Mare meva, està fent un segon quart escandalós. Víctor Verdecia.
Espectacular el llançament, aprofitant un bloc directe. 40-36, passat d'un avantatge d'uns 5 punts de Collblanc. Ara, més 4. Vol reduir avantatge precisament Collblanc. Res, rebot llarg, que es queda Anthony Trotman. 34 segons, bola. Americà, americà, Verdecia és qui ho torna a intentar. No! El rebot ara sí, l'ha tancat bé Jordi Álvarez. Fent bones les paraules del seu tècnic avui. Mala passada ara, però Verdecia se la queda. I Jonathan Quina assenyalant al cel, que no és cap altra cosa que l'electrònic, dient amb ull una de jugada. Òbviament són els 11 darrers segons d'aquest segon quart. Té la bola Víctor Verdecia, l'acaba donant a Dorsi, està molt lluny de cistella. Voldrà arrencar 1 contra 1, la pilota queda dividida, bona defensa, bona actitud. Això està en temps, fora. Estava dins el temps, però la pilota ha acabat fent gairebé una corbata a l'anella i ha acabat marxant 40-36. Temps de descans, domina Torreforta, el partit segueix igualat, segurament un pèl més consistent l'equip tarragoní en aquest segon quart, així com en el primer havíem tingut una alternança clara, no? Bé, jo crec que ha estat una primera part força igualada i crec que el que està fent de moment de cantar la balança són aquests petits detalls com el rebot ofensiu i algunes pilotes perdudes en zones problemàtiques del Collblanc que han provocat contraatacs molt senzills de resoldre per l'ADT, i crec que només en aquests petits detalls s'està trencant una mica aquesta igualtat i no per gaires punts, com podem veure. 40-36, és temps de descans, és temps de protagonistes. Amb Sergi Amat. Som amb l'Héctor de Castro, jugador del Collblanc B. Héctor, muchísima igualdad. Ha habido momentos en los que parecía que podíais escaparos en el marcador 6 arriba. Finalmente 4 abajo al descanso. Sí, había un momento que estábamos controlando el ritmo, estábamos pudiendo correr y hemos tenido alguna acción de canasta fácil que no hemos podido terminar y así vamos igualados, pero un poco abajo en el marcador. Héctor, ¿qué ha de hacer el Collblanc per endur-se la victòria a la segona meitat? Bueno, creo que trabajar bien en defensa, controlar los jugadores importantes de ellos y luego en ataque tener paciencia y buscar opciones claras. Sería importante para trancar esta mala racha a domicilio. Sí, sí, la verdad que nos cuesta ganar fuera de casa y hoy es un partido importante y a ver si lo podemos sacar. Gracias, Héctor. Son las paraules de l'Héctor de Castro. És andalús, per inèrcia, li parlàvem en castellà, però ja porta temps aquí i ens entenia perfectament, companys. I tant, i així ho ha demostrat a més amb Xivan, que és un autèntic crac de les tecnologies. Un altre dia en parlarem. Gràcies, Sergi Amat. Nosaltres fem una petita aturada en el camí. És temps de descans, és temps de bàsquet en joc. Dissabte, partit igualat, partidàs. De seguida tornem des del Casal de Riu Clar de Torreforta. De moment, el partit està responent a les expectatives. Va, pausa i tornem. Fins ara. A prop de tots aquells que m'han vist créixer a prop de la nostra música i el ritme de la nostra cultura sempre viva a prop de la nostra forma de viure a prop de la nostra manera de riure de la nostra manera de viure a prop. Et trobes malament? Truca al 061. Creus que has d'anar a urgències? Primer 061. Saps a quin centre has d'anar? T'ho diem al 061. On t'atendran abans? 061. Abans d'anar a urgències, truca al 061. Per una salut millor, 061 CatSalut respon. Generalitat de Catalunya. Les coses que m'importen són a prop de casa meva i del meu món. Aquest diumenge, Vic Horta a Futbol en Joc. Partit del grup 1 de Primera Catalana entre el Vic, instal·lat a la zona mitjana de la taula, i l'Horta, un dels clars aspirants a l'ascens a tercera divisió. Diumenges al migdia, viu l'emoció del futbol català. Fas a pèl o contra pèl? No, no, a pèl, a pèl. Jo ho faig a contra pèl, va. I això així? Però més fort. Trigarem una mica més. Hola, Oli, què tal? Com estàs? Les 8 del matí. Sí, sí, com ho sentiu. Les 8 del matí i això ho estem fent per tots vosaltres. No, en dones treva, Natàlia. Moments com aquests els vivim cada cap de setmana a unmón.cat. Moltes gràcies. Demà ens endinsem a la festa dels traginers de Balsareny. Som els de la colla del Follet Valent. Som els de la colla que estima la gent.
No tenim por de la nit ni la foscor del bosc. Vine, vine amb nosaltres. Vine, vine amb nosaltres perquè... Som els de la colla del Follet Valent. Som els de la colla que estima la gent. No tenim por de la nit ni la foscor del bosc. Hola a tothom. El meu nom és Baba. Estic buscant el meu amic, el Mico Tico. Sabeu on s'ha ficat? Serra. Ferran Serra. Encara en temps de descans d'aquest Torreforta, Collblanc B, 40-36. Hem deixat el partit a la mitja part i hem dit que tindríem més protagonistes en aquest moment. De fet, el Sergi Amat està amb un coach que està a l'ADT, que és exjugador d'hoquei patins. Explica-m'ho tu millor, Sergi. Doncs començaré dient-te que és un exjugador d'hoquei sobre patins. Nosaltres el coneixem sobretot com a jugador d'hoquei sobre patins, perquè va destacar moltíssim a Primera Nacional Espanyola, amb l'Hercros Vilaseca, la segona divisió de l'hoquei sobre patins d'Espanya. Ara és el coach de l'ADT, de l'Associació Deportiva Torreforta. Joan, bona tarda. Em permets que et presenti també com a exjugador d'hoquei sobre patins. Molt de treball per un coach en un descans on a la primera meitat segurament l'ADT no ha lluït o no hem vist el millor ADT en absolut, que segurament tu també esperes. Sí, la primera part, sobretot els primers minuts, han costat molt, però ara ens estem deixant anar a poc, els jugadors ja he parlat amb dos o tres i veuen el què, veuen com podem actuar a la segona part. Amb qui has parlat, especialment? Amb Òscar Souto, amb l'Eusebi i amb el Ramon Duro. Hem estat parlant perquè són peces clau, sembla que no, sempre parlem de la gent que fa punts, però hi ha molta feina, molta gent que agafa aquests intangibles que són els que ens fan al final arribar, al final guanyar partits. Llavors, són aquests els que en defensa sobretot ens faran córrer, que és el que hem de fer, que hem de córrer més, i sobretot arribaran més punts i crec que trencarem el seu atac. Un equip amb especial ofici com l'ADT i a casa ha de saber jugar amb el DNI avui, a la segona meitat? Sí, està clar que hem de buscar l'identitat nostra. A CC l'altre partit es va buscar, vam deixar el CC amb 20 i pocs punts a la segona part i hem de buscar això. I córrer, sobretot agafar i córrer, rebots, córrer i això... La clau és la defensa, vull dir, no hem de trobar cap excusa més. Hem de defensar més fort i saber buscar la velocitat endavant. Que sovinteja la figura del coach al món del bàsquet, aquestes categories, o encara és un rar avis? No, jo sóc l'únic. Ets l'únic. A més, tinc la peculiaritat que, a més, estic a banqueta, parlo directament amb els jugadors, perquè a un simple canvi d'un entrenador fa que tres o dos o tres jugadors s'agirin. Vull dir que estic sempre atent al que pot passar, perquè sempre a tothom doni el 100%. Ets més útil, potser, perquè tu no en saps de bàsquet. No sé res. Jo sé que val 2-1-3 punts quan piten faltes, però realment, tàcticament, no hi entenc, i això per mi és molt bo, perquè no em fico en decisions de l'entrenador. Només parlo sobre sensacions, sobre aspectes que jo, com a esportista, amb l'experiència que tinc, puc aportar, res més. Té marge de creixement aquest ADT, aquesta temporada? Està creixent moltíssim, però ja portàvem una victòria, tres derrotes, i ara estem un equip que som guanyadors,
i hem de seguir així. Avui crec que guanyarem i ens ficarem amb 10 victòries, que estarem a la permanència, que és el que volem, però sempre mirant amunt. Gràcies, Joan, i molta sort. A vosaltres, gràcies. Queda de bo que se'ns fa estrany veure'l sense l'estic. Ell n'entén, òbviament, d'esport, és un apassionat de l'esport, però sobretot és especialista de l'hoquei sobre patins. En el món mental de l'esport, un aspecte importantíssim, persones com ell són també molt i molt útils aquí al Casal de Riucla. Sergi Amat, gràcies. M'encanta. M'encanta aquest tema. I tant de bo tinguéssim un entrenador al costat per preguntar-li. El tenim, Oriol Pozo. Com ho veus, això? Per quan un psicòleg al Reus Ploms, o no sé si una miqueta, perquè també us allibereu una mica de pressió, perquè els entrenadors, aquestes categories, sou de tot, sou tàctics, sou psicòlegs, sou família, sou de tot. Bé, sí que és veritat que cada vegada influeixen més factors en els equips, tot el que anem avançant, doncs, es va incorporant gent especialista en diferents àmbits, i bé, jo crec que tot el que sigui sumar i aportar coses a l'equip, doncs, benvingut sigui. Ja veus que tenim un arma, t'hem descobert un arma més, entre cometes, d'un dels rivals per aquesta zona alta, el grup segon de Copa Catalunya, no només el Reus, el Collblanc i el Torrefort estan en aquesta lluita, sinó que per sobre, Cantaires, CC, aquest Salou, el Roser i l'Esparreguera estan ara mateix, per ordre, de menys a més, capitanejant el grup de Copa Catalunya. Per cert, et va sorprendre, ara ho comentava el propi Joan Roig, la victòria o sobretot el volum amb què es va produir aquesta victòria la setmana passada. La DTB de guanyar el CS, però a més de fer-ho per gairebé 20 punts de diferència. És a dir, una barbaritat a pista, fins i tot, visitar. Sí, és veritat que el CS aquest any estava fent una molt bona temporada i la seva pista és una pista molt complicada de guanyar, però l'ADT també és un equip que, amb els jugadors que té, si troba una dinàmica bona i li permet jugar fàcil i les situacions que els afavoreixen, doncs per què no? Pot aconseguir victòries d'aquesta magnitud. Pendents que es reprengui el partit, que arrenqui el tercer quart d'aquest Torreforta 40, Collblanc B36. També pendents del derbi de l'Eport català i que ara mateix el descans està Prat Joventut 30, Força Lleida 33. Havia començat amb força l'equip de la Terra Ferma. Ha acabat reubicant una miqueta les forces al conjunt del Baix Llobregat, aquest Prat Joventut, al descans. 30-33, més finals. Lliga EVA, grup CB, Valls 81, Muro, Balear 76. Victòria, per tant, catalana. Valls 81, Muro 76. I aprofitant que som a Tarragona, comentar-vos que en 3 minuts comença l'Alcázar CBT. Parlem de la Lliga Le Plata. El CBT necessita guanyar sí o sí. Després de 7 derrotes consecutives, una nova derrota el podria allunyar de manera gairebé definitiva de la possible permanència al bàsquet elit. Ben fet. Sergi Amat escombrant cap a casa com a bon periodista de TAC 12. Per cert, és evident que el tercer quart l'hauríem de tenir ja en marxa i que no el tenim per un problema d'instal·lacions, correcte? Sí. Ara mateix estan arreglant la cistella que us queda a l'esquerra de les imatges. En principi ja hauríem d'estar a punt d'arrencar aquesta segona meitat. Tenim fins a 2, 3, 4 jugadors del CBT gairebé aguantant l'escala de l'operari, que és qui intenta solucionar aquest problema a l'anella d'aquesta cistella al cantó esquerre del casal de Riuclà. Sembla que tampoc quedarà, que simplement quedarà en això, en una mena d'anècdota, per poder arrencar el més aviat possible. Fins i tot algun jugador de la ADT ara somriu amb els operaris per aquesta situació poc habitual, però aquestes coses passen a les millors famílies. Sí, tant. Es movia l'escala, normal que hi haguessin jugadors al costat. Per recordeu, BQ en joc, podeu col·laborar també en aquesta transmissió en directe. BQ en joc a través de Twitter. Ens deia el Josep que el Collblanc molt i molt millorat des del començament de temporada. Un fet segurament, Oriol, habitual en equips joves, com és el cas d'un filial, el filial del Collblanc, que necessita setmanes i setmanes per agafar el to adequat, el ritme competitiu adequat en aquesta lliga. Sí, la veritat és que està trobant una bona dinàmica des del començament. És un equip diferent del de la temporada passada, ja que ha tingut unes incorporacions que l'han permès ser un equip més compensat. I bé, està en bona línia. Sí que és cert que li està costant una miqueta més els partits fora de casa, però de moment està en aquesta zona per estar dalt. Per tant, la dinàmica que porten és bona. Això ens permet veure alguns highlights del que ha donat de si la primera meitat. Recordo el marcador del descans, Torreforta 40, Collblanc 36. I això també ens permet conèixer una miqueta més, tenir coneixements de bàsquet. Oriol, què ha de passar? Què creus que pot passar a la segona meitat? Per on t'hauria d'anar el partit?
Bé, doncs, com hem sentit algun temps mort de l'entrenador visitant, haurien d'intentar solucionar aquests desajustos que estan tenint en el rebot defensiu i també intentar no perdre pilotes en zones que permetin a l'ADT trobar situacions fàcils de contraatac, ja que allí serà complicat que puguin aturar els jugadors de l'ADT. I per part de l'ADT intentar mantenir la línia, intentar ajustar una miqueta més situacions de rebots ofensius també, ja que el Coll Blanc té dos interiors que busquen el rebot ofensiu constantment. I jo crec que estarà amb aquest petit detall. En el rebot es decidiran moltes coses. Els detalls també a la cistella. És el suport d'aquesta cistella. S'ha perdut un petit clau i és el que estan intentant solucionar. Per això hem aprofitat per fer un cop d'ull també a la grada. Bon ambient, bona imatge a la grada de Riuclà i veiem també, doncs, òbviament, alguns dels VIPs d'aquesta grada de l'ADT. Entre ells, el president de l'ADT, Robert Hernández, amb molts anys, que és el màxim mandatari d'aquesta entitat, fins i tot entrenador del mateix ADT sènior a inicis d'aquesta temporada fins l'arribada de Jonathan Quina. Al seu costat, Joan Cortina, que és el responsable territorial aquí a Tarragona del bàsquet català. I al seu costadet també Joan Plana, que és el representant territorial de l'esport de la Generalitat de Catalunya al camp de Tarragona. Són algunes de les personalitats avui presents, també aprofitant qui som nosaltres, mentre encara no s'acaba de solucionar aquest petit problema de la cistella. Esperem que això no generi problemes a continuïtat als companys. És possible. És possible. És molt possible. Som pros i, per tant, hauran d'anar aplaudiments. Ara sí, aquests aplaudiments són l'evidència que s'ha acabat solucionant el tema. Xapó als operaris, un dels quals, a més, ara reben les felicitacions per part dels jugadors. Bueno, s'hauran refredat una mica, serà qüestió de tornar-s'hi a posar. I jo, que ara volia aprofitar per preguntar-li al Sergi Amat cosetes a nivell històric del Torreforta, perquè recordo, ell em feia menció, que aquest equip havia trepitjat categories d'elit del bàsquet català i espanyol. Ho deixarem per una miqueta més endavant. Quan vulguis. Perquè tenim ganes de bàsquet. Comença el tercer quart, ara sí, 40-36. És bàsquet en joc. És la xarxa de televisions locals. Juga la bola Coll Blanc. Bola doblada per Barquets. La penetració. Troba molts braços allà i un d'ells li ha acabat picant la pilota i a contra de Verdecia. Això és el que parlàvem abans de començar aquesta situació. Era exactament això. Barquets ha buscat forçar la penetració i després, com si se li fes de nit, s'ha acabat enfosquint el panorama. Víctor Verdecia ha acabat recuperant i fent la contra. Era bon rebot ofensiu, a llançament, triple, no hi va. Ho ha intentat l'andalús, Héctor de Castro. Nou rebot de Torreforta. Puja la bola Marc Iago. Tornarà a ser Verdecia, el llançament no hi va. Tanca el rebot, una miqueta més intens en aquest apartat estadístic ara. Tant és així que nota fàcil i a més ho fa de manera físicament impecable. Marc Subirats, quin poder et dona, quina facilitat et dona tancar bé un rebot, eh? Sí, el que estàvem comentant abans, doncs aquí hem vist dues situacions d'1 contra 0, una per part de cada equip, i no crec que els entrenadors que ho reben estiguin massa contents amb aquestes situacions. El llançament exterior del Torreforta no hi va, ha estat una miqueta pedra el que ha fet Marc Iago. És cert que tenia un jugador a sobre, el propi Marc Iago, per això després ha donat una bona mostra d'actitud. Ha estat a punt de recuperar la pilota. 42-38. Bola per Coll Blanc, interior, treballa la pintura. Llançament ara de Subirats cap dins. Ha treballat bé la pintura Jordi Álvarez, ha acabat doblant a temps pel seu company. A la zona, Marc Subirats s'havia obert un pèl per trobar llançament. Segueix engreixant estadístiques. El dorsal 11 del Coll Blanc B. Mira de fer-ho ara Divon Dorsey. S'ha complicat la vida. Ha estat un pèl massa egoista en aquesta jugada. Bon balanç ofensiu. Després el Sales. Espectacular, ha tremolat el parquet del pavelló de Casal de Riuclà. Triple, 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 triple d'Anthony Trotman. Torna a anotar a de Tarragona. Ha estat Dorsey en una mala decisió. Després ell mateix tancant el rebot amb un poder espectacular. I triple finalment de l'especialista a la cantonada. Com era allò, raza blanca tirador, no? Sí, això diuen. Però bé, cada cop més qualsevol tipus de jugador té capacitat per anotar.
L'estereotip de l'americà blanc. Bona ara, molt bona la jugada novament d'Albert Barquets, que acaba donant-li dos punts al seu equip, 45-42. 7 minuts i escaig per arribar al final del tercer quart, encara tot en un punt, i això és el millor que ens podia passar. Trotman, llançament amb bombeta, molt per elevació, amb molta mà per davant. No ha acabat entrant, però seguirà sent possessió local. Per obra i gràcia d'una falta. 4-5, 4-2. La xarxa de televisions locals i el bàsquet en joc de cada dissabte puntual a la ciutat. Tenia molts problemes Verdecia per trobar un company i al final el Coll Blanc ha aconseguit recuperar, contraatacar i anotar. Marca de la casa, Jordi Álvarez. Novament Verdecia. Ara amb una miqueta més de pausa, Leandro Molina. Bola interior per Verdecia, volent-se fer poderosa allà. Quina bola doblada, excel·lent. Quina magnífica bola que ha doblat Verdecia per Divon Dorsi. Ara han buscat una situació que no havíem vist encara, que és intentar que Verdecia postegi contra el seu defensor, aprofitant la seva superioritat física, i amb les ajudes que això ha tret ha aconseguit trobar Dorsi, que ha notat amb facilitat. Ariza la dona novament per Jordi Álvarez. Ha tingut allà, no sé si por, però molt de respecte, intimidació. Barquets, li assenyalaran passes. El 43 de Coll Blanc B. Ben assenyalat. Ja tenia la posició guanyada el defensor i ha volgut tirar de murri amb aquest pas, amb aquesta passa extra. Sí. Si hagués saltat amb els dos peus junts no haguessin sigut passes, però el fet d'aixecar el peu de pivot ha comès la infracció. Dorsi pinta el llançament de 3, ara encara el defensa. Mora meva la jugada de Divon Dorsi. Ha aixecat els ulls, ha mirat cistella, això ja fa dubtar un pèl al defensor. Després, moviment per sota les cames, pim-pam. Arrenca amb velocitat i sobretot amb molta potència. Hi ha un xoc, deixa anar la bola, cistella. A més, ja busquen aquestes situacions en una zona central, que això fa que sigui més difícil poder fer un sistema d'ajudes per aturar-lo. I ell s'està aprofitant d'aquestes situacions. Forçant De Castro per Subirats. Passes també, no? Sí, sí. Li tornen a assenyalar passes. Segon atac consecutiu. Que anulen els àrbitres per aquesta infracció. Ara sent a Coll Blanc. I han tornat a semblar clares. Sí. A Subirats. Domina de 5 a DT i té pilota per ampliar avantatge. Verdecia. Bola per Dorsi. Aclarat. Ai, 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 a punt de repetir-la. Sí, sí, molt, molt a punt. Per cert, l'anterior no ha completat el 2-1, fallat el tir addicional. Ara sí, ha estat a punt de trobar cistella. Aquesta situació la tenen molt clara. Jugar amb aquesta zona central que fa que les ajudes, no, l'altre equip no sàpiga ben bé des de quin costat ajudar, i això fa que aquests dubtes li generin avantatge per atacar-lo contra un amb més seguretat. Un Dorsi que ja havia marxat al descans amb 6 punts, 6 rebots, i que segurament acabarà el partit, va camí de fer-ho, trepitjant aquest doble-doble que anunciàvem, que té com a mitjana, encara que no està sent un partit fàcil per ell. Ui, magnífica l'entrada ara, cistella. D'Héctor De Castro fixant el seu defensor, esprintant, canviant de ritme en el moment perfecte i trobant una cistella en safata bastant senzilla. Trotman replica. És que cada vegada que replica Torreforta ho fa Trotman. Bon moment de Trotman aquest tercer quart. I això acaba significant un gerro molt gros, de molts litres d'aigua freda per Coll Blanc, perquè cada vegada que s'apropa apareix microones Trotman i acaba anul·lant aquest intent de reacció. De Castro per Subirats, ha trepitjat, sí, ha trepitjat. Marc Subirats ha passat davant gairebé dels nassos de la nostra situació, de la nostra taula de comentaris. 54-46. Això vol dir que Torreforta domina, té pilota per ampliar i vol trencar el partit. Escoltem el tècnic visitant, Edu Limeres. Passos, fuera, no sé què, tio, vinga, va, un poquito más. Ei, nos colocamos en el zona, ¿vale? Ítalo, Marc,
Samu, Héctor y Barquets. Nos acordamos, este sale, este baja y este baja. Tenemos que bajar y coger el de abajo. Sin fuertes. A esquina va el de abajo. Y este va. Porque el de arriba llega aquí. Y este de aquí se cierra. Si el balón está aquí, cerradito, cerradito. Y atento espalda, Marc. ¿Queda claro? Que no metan. Vamos, tíos, vamos. Creemos, vamos. Creemos, tíos, creemos. Va. Ha aconseguit, eh? Torreforta ha aconseguit el que volia. No parlo de punts, no parlo de distància, no parlo d'encertar, això és evident, sinó generar aquell punt de dubte, no? Sí, de fet, anava a comentar-te abans del temps mort que en defensa havien pujat una mica línies, els blocs directes estaven sent més agressius fent dos contra un, i ara semblava el temps mort que demanava zona a l'entrenador del Coll Blanc. Trotman amb la bola, la deixa per Verdecia. Aquí la tenim, zona 3-2. Exacte. La vol trencar amb un llançament de 3, no hi va. Rebot ofensiu de Dorsi, li han picat la bola en el darrer instant. Bola ara per Subirats. Uf, ara fins i tot Verdecia li ha acabat fent un tap, Dorsi podria anotar fàcil i ho farà. I aquí és molt complicat poder aturar aquest jugador en aquesta situació. Ha estat una jugada un pèl estranya, amb opció clara de llançament per part de Torreforta, que hagués estat un càstig directe, no?, aquesta zona. Aquesta defensa és una almanada des de la banqueta de Coll Blanc. No ha estat així, però després a Castro se li ha fet de nit allà sota. El triple que coqueteja amb l'anella, però no acaba entrant. Verdecia posa la moto en marxa, creua tota la pista, bola doblada, l'aixecarà i anotarà. Compte, eh? Compte, Marc Iago, dos més, marxa de 10, Torreforta. I aquestes situacions ràpides eviten que Coll Blanc pugui col·locar la zona i pugui crear dubtes perquè l'atac de l'ADT sigui més estàtic. Està sol de Castro, anota. Bé, valent aquí Héctor de Castro. L'andalús de Coll Blanc bé, perquè en el moment on t'hi jugues les garrofes és difícil estar sol i tenir el valor d'aixecar-te. Saps què has de fer, però no tots ho fan. Una mica més fàcil pel moment de partit en què estem, és el que acaba de fer Víctor Verdecia, que és molt bo, és molt bo. I ara una pilota robada, segurament acabarà dur. I va Verdecia, uix, una mica estrany això, però val. Són dos punts més, a mig camí entra una esmaixada i una cosa estranya, però el que valia era la recuperació anterior. I els dos punts, està trencant el partit Torreforta. La rèplica de Subirats, vull dir, de Barquets, que no hi va. Torna a tancar bé la passada. Que bé la llegida ara, Barquets. Que bé la llegida, el 43. Transició ràpida, bola doblada. S'estira una mà, se la queda Dorsi. S'ha trencat el partit. I aquí Héctor de Castro ha dit res de trencar el partit. Punto, ho paro jo. Falta, falta més tàctica impossible. Imatges de Jonathan Quina, veient, content que els seus estan agafant un avantatge que no és decisiu, però que podria ser molt, molt important. Veu aigua Víctor Verdecia, ell solet gairebé ha trencat el partit els darrers instants. Havia demanat Coll Blanc un temps mort que ha generat l'efecte contrari, perquè ha estat justament quan el conjunt de Torreforta s'ha despegat en el marcador per posar-se 15 amunt. 6-3, 4-8, 3 minuts queden pel final del tercer quart. Novament Verdecia. Segueix la defensa en zona del Coll Blanc. Ara Trotman fintant el llançament, hi ha un contacte, anirà a la línia personal. Clar, després de clavar tres triples com els que ha clavat, simplement mira cistella, piques. Sí, de fet l'ADT ja té aquesta característica d'agafar aquestes ratxes anotadores en els partits. De fet, una de les vegades que millor ratxa va tenir en un tercer quart va ser precisament aquí a la primera jornada contra l'Esparreguera, en el que el descans semblava que l'Esparreguera dominava totalment el partit, i en el tercer quart l'ADT va tenir una reacció espectacular que li va fer guanyar el partit per 16 punts. Vull dir que és un equip que hi ha per, i això que no hi havia l'entrenador actual, vull dir que és un equip que ja té aquesta naturalesa de jugar els 40 minuts amb la mateixa intensitat, independentment d'anar 15 punts per damunt o 15 punts per sota del marcador. Anota el segon llançament, Trotman. Per cert, final del tercer quart, us dic un marcador de Lliga Femenina. Bon marcador, guanya l'Uni Girona, 42-64, davant del Zamarat. Repeteixo, Lliga Femenina, 42-64, victòria parcial d'Uni Girona. Queda un quart, 2,5 per arribar al final. A Riuclar, a Torreforta, llançament no hi va, bon rebot el que tanca, però Torreforta. Torreforta no volia dir Coll Blanc. En atac. Vinga, demanava activitat, aquest és Italo Marino, se li escapa la bola, el transalpí, encara pesca en aquella zona, la bola no hi va, rebot de Dorsi, falta
de Xavi Bessons. I seran tirs lliures. Estan en bonus, aplaudia Jonathan Quina, perquè realment segur que ara té la sensació d'estar veient la versió de l'ADT que ell esperava en aquest tram decisiu del partit. Que ens amenaçava o no amb Joan Roig al descans. Sí, demanava que tirés una miqueta d'ofici l'equip quan aplaudeix la grada de Riuclar, especialment Víctor Verdecia, que marxava també cap a la banqueta. Insistim, el seu paper els darrers minuts ha estat literalment sideral per entendre aquest avantatge ara mateix de 16 punts del conjunt local i que pot ampliar-se. Ha fet de tot, recuperar pilotes, assistir, córrer, anotar de 3, ho ha fet gairebé tot Víctor Verdecia. Màxim avantatge. Que es guanya un merescut descans. 6-5, 4-8. Collblanc remant per mantenir-se dins el partit, per no acabar de perdre-la amb un quart encara per jugar-se. Barquets ja contacta, ja falta, així li assenyalen a David Iago. A més, és que no havia fet ni faltes, Torreforta, no li havia calgut ni fer faltes. No, la veritat és que no, i això és un dèficit important pel Collblanc, ja que una de les maneres de capgirar aquesta dinàmica és la de ficar-te més dur en defensa, i clar, el fet de tenir bonus farà que en moltes situacions on hauries d'anar dur, doncs els jugadors del Collblanc dubtin. Bola de penya, remunta línia a fons, la passa enrere, problemes tindrà Subirats per salvar el camp enrere, ho aconsegueix, mitja volta, molt difícil, es troba la intercepció de Dorsey, Dorsey per Trotman, compta una altra vegada, hi ha una mà pel mig, tirs lliures. És que aquest grau d'intensitat és difícil de contrarrestar, diguis com et diguis, juguis a la lliga que juguis, i ara mateix Torreforta ha apretat els claus fins al màxim nivell, 65-48, i tirs lliures per Dorsey. Per cert, Sergi, res a veure, no? Aquest Dorsey amb el Joey Dorsey del Futbol Club Barcelona. En principi no, no ens consta. Per si de cas ho preguntarem. Podria ser el cosí petit. Home, fort ho és. Sí, sí, això no n'hi ha cap dubte. Tornem a aturar el crono. Hi ha més canvis. Marxa el triplista. Marxa Trotman a la banqueta, també minuts guanyats. Però és que, clar, qui entra és un Ramon Duró, que també anota amb una facilitat pasmosa. Juga Collblanc, darrer minut i mig de tercer quart. Eric Peña, l'andorrà, la bola més enllà de la línia de 3, la deixa com pot, ensopegat, ha tingut mala sort aquí, però això serà bola per Collblanc, sí, sí. Ha tingut molt mala sort Miguel Ángel Estragués, perquè havia remuntat bé la línia. Ha acabat mig ensopegant, no hi havia falta. Això li ha impedit acabar traient-ne profit, però cerca després la lluita dels companys ha permès Collblanc mantenir possessió. Li està costant a Collblanc, ara mateix. Molt, molt. És que són moltes les mans que posa Torreforta i, a més, ha fet tan poques faltes que pot seguir posant mans. Sí, exacte. El fet de no tenir faltes que facin a la línia de tirs lliures fa que puguis defensar amb intensitat, i també és veritat que si en atac aconsegueixes 3-4 situacions ràpides, això també et dona energia per defensar millor. Quina assistència ara de Dorsey! Li ha marxat de dins el llançament a Torreforta. 50 minuts en 50 segons. Entrem en el darrer minut. La bola llarga. Torna a haver-hi un palmeig. És increïble la de mans que estan posant els locals. Veiem en imatges Òscar Souto, un dels jugadors que s'havia carregat d'intensitat en aquestes darreres jugades, sota la seva cistella, defensant Bessons per Eric Peña. Peña per Estragués. Es mou Estragués, pintava el llançament, o com a mínim amenaçava amb la mirada. Ara qui ho intenta és Bessons, no hi va. Rebot que tanca Dorsey, a més molt amunt, molt amunt. Queden 30 segons. Pilota per Torreforta, aturat una miqueta la velocitat, passada doblada, Duró, ai, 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 aquest extrapàs, triple, que no valdrà. Triple, que no valdrà. Diria que han xiulat passes. Jo també ho crec, no, a Souto, que no s'ho creu. I Jonathan Quina, que una mica intentava animar el seu jugador, perquè no és un jugador que hagi tingut massa minuts, i en canvi ara havia finalitzat excel·lent. 7 segons, 6, s'acabarà el tercer quart. Ho pot fer amb un triple d'Estraguer, que no hi va, el rebot ofensiu. Es podria aixecar Eric Peña, la torna a doblar, fora de temps ja. Fora de temps. Fora de temps, el darrer llançament.
de Xavi Bassons. S'acaba un tercer quart que podria ser decisiu per l'esdevenir del partit, per la decisió de la victòria, 66-48. Victòria parcial de Torrefort. Ara sí, va, aprofito. Sergi, explica'm què ha passat i, sobretot, què va passar, perquè Torrefort va trepitjar categories, dèiem, abans d'elit. Doncs sí, situeu-vos a la primavera del 2011. L'ADT, en aquesta mateixa pista, va disputar una apassionant eliminatòria de semifinals per ascendir a la Lliga Leport davant Mallorca. Finalment, el conjunt de Torreforta va perdre per 3-2. Va ser l'última temporada de l'ADT al bàsquet d'elit. Van ser diverses les temporades que tant ADT com CBT, l'altre equip de la ciutat de Tarragona, van conviure a les divisions LEP, en aquest cas mai a la mateixa divisió. Des d'aquell estiu es va projectar una mena de fusió del conjunt sènior entre l'ADT i el CBT. Es va conèixer com a Tarragona 2017, fent referència als futurs Jocs Mediterranis, ara ja 2018. Allò no va funcionar, va néixer, diguem que greument ferit, aquell projecte. L'ADT va arrencar des de zero, des de les categories més humils, i enguany, comprant la plaça del Vendrell, Copa Catalunya, ha tornat de la segona catalana aquesta Copa Catalunya, intentant recuperar presència al bàsquet català i fent-ho com estem veient avui, companys. Em comentava la Ruth Gumbal, la companya de la xarxa, que, a més, aprofito el comentari, ha canviat just aquesta setmana el seu perfil de Twitter, el Bàsquet Tarragona, el CBT, i que ara ja es diu CB Tarragona 2018 i no 2017, que és el nom que tenia fins ara. Per cert, company Sergi, empat a 21 al final del primer quart al Càcer, eh? Veurem si pot aguantar. Realment el problema físic és el principal problema que està acompanyant el CBT les últimes setmanes a l'Alep Plata, déu-n'hi-do, quintap, justament per l'acumulació de lesions. Els homes de Berni Álvarez, es fan molt llargs els partits a l'Alep Plata pel Club Bàsquet Tarragona, que en principi no té una plantilla per descendir de categoria, però aquests problemes físics, acompanyats als greus també problemes econòmics, ho dificulten tot molt i molt. Difícil ho té també Collblanc, i més si anota com ho està fent darrerament Torreforta, 68-50. Parlaves del 2017, aquest 2017 és present a la samarreta de l'ADT. Òbviament no ha donat temps a canviar tot el que és la imatge corporativa dels Jocs Mediterranis i encara menys a les samarretes d'equips esportius com l'ADT, perquè això tindria un sobrecost innecessari ara mateix. En qualsevol cas, si us fixeu a la samarreta, recordeu que els Jocs s'han endarrerit 12 mesos, falten alguns calerons que sembla que acabaran arribant per part de l'Estat i que aquests Jocs Mediterranis de 2018 seran possibles a la ciutat de Tarragona i a diverses seus del Camp de Tarragona i també de la resta del país, entre elles Castelldefels i Barcelona. Encara hauràs de parlar hores i hores de TAC 12 de tot plegat, eh? Buf, ja fa molts anys que parlem de tot plegat. A vegades ens preguntem què faríem sense certes històries redundants que ens acompanyen al món de l'esport. Copa Catalunya, grup segon, ho ha intentat Dorsi, mare meva! Està crescudíssim Torreforta i ho demostra aquest llançament que ja venia saltat, eh, company? I això sí que és inusual, eh, que llença ja tres aquest jugador. Ha anotat Dorsi un triple que demostra el moment de màxima confiança que travessa ADT, que guanya de 19. 19 punts amunt, guanya Torreforta a Collblanc. Hi ha falta sobre Subirats. Anoten i anoten i anoten. I suposo que Jonathan Quinn estarà content, ho saps molt bé com a tècnic, Oriol Pozo, per l'actitud i per la intensitat que mantenen en defensa encara els seus. Sí, de fet, el tercer quart ha acabat amb un 26-12, em sembla que ha sigut. I s'ha pogut veure com la intensitat defensiva ha sigut superior a la primera meitat. Per tant, sí, pot estar satisfet. 26-12, així ha estat, i si et fixes ara mateix a la banqueta del Collblanc B, entens que realment, en l'aspecte moral, no tan sols el marcador, la victòria sembla molt i molt colla avall pel conjunt local, pel conjunt del barri de Torreforta. Intentant, però, rebel·lar-se contra tota aquesta adversitat. Coses més estranyes s'han vist, eh, al món del bàsquet. Buf, i tant. I tant. I repeteixo, sempre es necessita d'un instigador, entre cometes, en aquestes rebel·lions. I per què no Héctor de Castro intenta ser-ho pel Collblanc? Ha notat un 2-1, ha completat des de la línia personal. Un magnífic llançament. El base andalús intenta penetrar Cistella, se li escapa. El moviment era bo, potser un pèl massa fort cap a Cistella. Tanca el rebot Collblanc, fa jugada, una mà que significa falta. Fixa't quina diferència d'inici de quart, eh? Les mans al tercer quart han acabat amb recuperació i bàsquet fàcil de Torreforta. Anna, en falta. Sí, serà la tercera falta d'equip ja. Només havent-se jugat 2 minuts i escaig, doncs
veurem com segurament la intensitat amb aquestes mans anirà baixant per evitar situacions de tirs lliures. Subirats, la pilota torna a coquetejar amb l'anella i no hi va. Mirava de tancar Eusebi Cedeño. De fet, es decep, no sé si amb l'àrbitre o amb ell mateix. Jo crec que ha tocat l'últim, el jugador de Torreforta. Com a mínim, el col·legiat estava molt a prop i, per tant, té tot el nostre benefici de confiança. El llançament de De Castro no hi va, tanca el rebot Torreforta. Puja Sergi Plaza. Bola per un dels germans, Iago Fortuny, el David. Novament Eusebi. Bola perquè treballi la pintura d'Òscar Souto. Ara s'escapa una mà, però és de Collblanc, que acaba amb recuperació. De Castro, De Castro, De Castro, cistella, no. Rebot ofensiu, sí. Jordi Álvarez. Bé, també és de valorar que, tot i el marcador que està veient-se al principi de quart, el Collblanc està seguint lluitant per cada pilota i està competint pel partit. Per tant, podria haver-hi encara, mira, una altra recuperació ara. Intentarà finalitzar-la amb una cistella fàcil Jordi Álvarez. Ha treballat molt i bé Òscar Souto. Aturen crono a les banquetes per moure jugadors. 6 minuts, 44 segons perquè s'acabi el partit. Minuts per Albert Barquets, per Marc Hernández, jugador visitant, local respectivament. També minuts, en aquest cas, en clau local per un jugador que no ha tingut excessiva presència en aquest partit. Segurament, si el marcador segueix en una línia similar a l'actual, serà també moment de donar també presència als jugadors que menys segons i minuts han acumulat avui. Ara estàs en aquella tessitura com a tècnic, entenc, no, Oriol? De donar els minuts que reclama ara o els que feia menció Sergi Amat, i alhora tens tota la teva bateria de titulars o de jugadors que han estat claus en el partit d'avui a la banqueta, i que no deu saber si posar-los o no. Ho dic perquè Collblanc no ha dit encara l'última paraula. Bé, també és cert que han tingut molts minuts a la primera part i al final el jugador també necessita descans. I si l'equip va mantenint la línia i va mantenint l'avantatge, doncs és normal que la rotació sigui més llarga. Samu Ariza ha perdut la bola ara, no pas ell, sinó l'equip. Ariza havia tancat la pilota, havia tancat el rebot, ha intentat sortir ràpid a la contra i en el moment de buscar un company veiem en imatges Albert Barquets. Torna en Fonny Trautmann, a l'ADT no acaba d'enrafiar-se en Jonathan Quina. Sí que van més 14 a l'electrònic, però els darrers minuts l'ADT ha frenat una miqueta. Això no està fet, queden 6 minuts per davant. Marc Hernández per David Iago. Aquest és Eusebi Cedeño. Treballa i treballa. Uf, s'acaba menjant el tap de Jordi Álvarez. Pilota per Collblanc. Semblava que volia carregar la pintura, però de seguida ha buscat el llançament. Amb caiguda, el fadeaway. I l'ha llegida perfecta. Jordi Álvarez, que li ha clavat un tap espectacular. Bola per Collblanc. Bé, Ariza, precisament per Jordi. Llançament ara des de 3-4 metres. No hi va, el rebot per Trautmann. I falta tàctica de Marc Subirats, fregant el que aquest any estan sent aquestes antiesportives que tampoc us agraden els entrenadors, o no, o potser sí. Bé, jo trobo que és una bona mesura que es castiguin segons quin tipus de faltes com antiesportives, perquè al final el millor perquè aquest esport creixi és enganxar més aficionats i que la gent pugui veure més espectacle. Per tant, no trobo malament certes faltes tàctiques, però em sembla bé que en certes accions on el jugador ni tan sols busca la pilota, doncs es pugui assenyalar antiesportiva. És el que ha passat, ha dissimulat com a mínim una mica Subirats i per tant li han acabat acceptant la falta com a normal. Hi ha falta ara en l'inici de jugada, no hi ha continuació, però sí, que serà ja la quarta, no? De sí, Collblanc, després d'aquesta falta entrarà en bonus l'ADT, mentre que Collblanc només té una falta d'equip de moment. Just i això a la inversa del que estava succeint al tercer període. Sí, sí. És així, 71-57. Segueix dominant, però, amb mà de ferro ADT. Ha retallat una miqueta aquell màxim avantatge que havia tingut el Torreforta. I ara el moviment, uau, excel·lent, d'Héctor De Castro. Fixant marcador, mitja volta i cistella. Sí, és un jugador amb bona capacitat anotadora. En aquest cas ha buscat la seva superioritat física al pal baix. El fet de tenir interiors tan mòbils també els permeten doncs, que jugadors petits puguin ocupar posicions de pal baix, i ha tret profit d'aquesta acció. Torna a Dorsey a l'ADT, també Verdecia, en principi per intentar evitar que aquest avantatge baixi dels dos dígits, allò de l'aspecte psicològic, quan encara queden gairebé 5 minuts de partit. Ara està 12 amunt. ADT,
I d'aquí que torni a tirar dels estrangers. Compte la recuperació ara de Jordi Álvarez, de bola doblada. T'haig de dir que ha fet un molt bon moviment Marc Hernández. Ha estat molt intel·ligent perquè li ha complicat la vida al jugador del Coll Blanc. Ara Trotman l'aixeca, aquesta bola no hi va, però està allà. El treballador està allà, el senyor del rebot de Torreforta. Divon Dorsey fent-se amb la bola i anotant sota cistella. De Castro. El llançament està sol de Marc Barquets, és l'especialista, no hi va. Rebot per Dorsey. Ell mateix puja la pilota amb confiança. Mare meva, com ha trencat la defensa de pilota deixada amb l'extensió. Ell mateix agafa el rebot. Sí, sí. Llançament de 3, no hi va. Després hi ha l'ama que s'escapa de Verdecia, que li costa falta personal. I aquesta és de les que l'entrenador se'l mirarà fixament. Segurament. I li dirà, no hem vist que estem amb la bandereta aixecada. Si tot s'acabés ara mateix, Tarragona, la Tarragona Esportiva, dormiria molt bé. Està guanyant l'ADT, està guanyant el CBT, el Càzar, 24-29, l'Ep Plata, i està guanyant el Nàstic, a la segona divisió. Ho fet encara menys habitual, darrerament. Bé. Però el Nàstic encara queda, no? Minut 75 ja, de partit. Tenim l'Oriol Pozo, que és un fan del Nàstic. Per això comentava, sé que l'Oriol està preocupat ara mateix. Sí, sí, la veritat és que sí. A veure si es pot mantenir el resultat. Sempre és important per l'esport català que hi hagi referents a l'elit, ja sigui futbol, ja sigui bàsquet. No anem sobrats en aquest sentit. I et deixen a Reus ser tant del Nàstic, company? Bé, ara ja estan acostumats. Després de dues temporades i mitja ja... Espectacular temporada del Reus enguany. Sí. Aquest any els està agradant que sigui del Nàstic. El Valls també ha guanyat, partit ja ha acabat, ho comentàvem abans. 73-62, anotat de Castro, que a més després ha estat a punt de cruspir-se per berenar la nostra càmera. Pilota aturada, novament. Amb un bon atac pot baixar ara dels 10 punts de diferència al Coll Blanc. I el fet de tenir només dues faltes permetre-li pujar línies en defensa, ser més agressius i crear confusió als jugadors de l'ADT. Aquest pas endavant, aquest canvi de ritme que l'hauria de fer ja, però Coll Blanc intentarà fer Subirats, anota, compte, sona una botzina. A Riuclar això significa que atura crono la banqueta local. Òbviament, Jonathan Quina veu baixar dels 10 punts de seguretat del seu avantatge, 7-3-6-4. Qui havia dit que això estava acabat? Escoltem el tècnic de Torreforta. Game is over. Miss pass, no run, one and one with four, with third, come on. It's just a different one. And offense, one and one, go one and one. Three men here, open pass. That's all. Big logo. Big logo, the next one. Víctor aquí, a su vez. Pase de Devon, ¿eh? And your card. Defender, ¿eh? Va, tío, va. Team Inos, keep working, ¿eh? 1, 2, 3. 4, 5, 6. Venga. Ey. Están en presa. Estaba claro que ya habría bronca. Ya. Oriol. Bé, el que està dient-li als seus jugadors és que això dura 40 minuts, que per molt que et puguis veure per davant del marcador, l'altre equip no pararà de buscar reaccionar i també ha reclamat una mica d'idees més clars en atac, jugar més fàcil, sobretot en situacions en les que Dorsey o Verdecia troben situacions en les que hi ha moltes ajudes que busquessin els jugadors que queden lliures a les cantonades. I deia, no, partit acabat, no? Ja podem fer el que ens roti i no, una mica... Això sí, ara obedients als seus jugadors, un contra un, d'acord, però no per fer, sinó buscant alguna cosa, ja sigui algun jugador obert. O ara ha trobat una falta, Divon Dorsey. Podria tornar a recuperar el doble dígit d'avantatge. De moment, si ho fa, serà per deixar l'avantatge en 10. 7-3, 6-4. Segueix guanyant ADT, queden 3 minuts. Doncs mira, no ho farà per... La maledicció del comentarista que es torna a fer palesa en un partit de bàsquet. Barquets. Té molta defensa al davant de Castro, fins davant llançament.
Vol trencar Marc Hernández una altra vegada. De Castro va a terra. No hi ha falta. La pilota ha marxat de dins. Verdecia, que vol penetrar força, traurà dos llançaments. Anirà a la línia de personal. Víctor Verdecia ha estat valent aquí. El 24, aquí el teniu en imatges. Sí, és un jugador físicament molt potent i en situacions en carrera on tingui un 1 contra 1 clar, està clar que anirà a buscar la cistella amb decisió. Els dos últims atacs de Torreforta no han acabat en cistella, però han acabat amb falta personal, i tenint en compte que Collblanc no estava en bonus, significa que eren dues bones accions ofensives. Sí, sobretot la de Dorsi, que no està tenint uns percentatges molt alts aquesta temporada, i de moment doncs, han tret rendiment d'aquestes dues faltes perquè no han anotat cap dels quatre tirs lliures. I tant, 0 de 4. Entrarà en bonus també el Collblanc ara. Víctor de Castro per Subirat, són els dos grans noms del Collblanc. I continuada. Ai, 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 que la tenim liada. 73 a 66 i opció perquè segueixi retallant distàncies. Jonathan Quina, que no s'ho creu, entenc que no deu creure que és acció continuada, perquè la falta sembla clar, el contacte. Sí, jo crec que aquesta sí que era continuada. Ell fa el que ha de fer, no? Sí, home, està clar. Que és pressionar, està jugant a casa, el públic el té de cara. L'ADT està al partit on el volíem, a 6 punts de diferència, és a dir, amb coses per jugar-se. No és que no vulguem que guanyi l'ADT, per descomptat, ni que no vulguem que guanyi el Collblanc. No és això, és que volem un partit igualat. Ens ho comentava el propi Oriol Pozo abans de començar. Deia, és el que ens interessa, per veure bon bàsquet, per seguir enganxant a la gent, i és el que ens han fet cas els dos equips. Una altra vegada, Tercer atac que marxa a la línia de personal. Aquest cop amb un jugador bastant més fiable. Ha sorprès una miqueta potser el 0 de 2 de Verdecia, no? No, tant, sí, perquè avui està tenint un bon dia a nivell de llançament, inclús ha ficat situacions forçades en les que ha notat, i per això el nivell de confiança del jugador deu ser alt. I Anthony Trotman, que ha fet un 2 de 2, que permet respirar una mica més tranquil la parròquia del casal de Riuclar. Torreforta, Collblanc, bé, 7-5, 6-7. Guanyen els locals, però ho fan de 8 després de fer-ho de 19. Fa no tant. Eric Penya, aquest jove valor del bàsquet andorrà, que té el Collblanc bé. Barquets. Mira el moviment de Jordi Álvarez. Barquets penetra. Ha tret un bon llançament. No ha trobat cistella, però sí un contacte que el valdrà. Li valdrà el premi d'anar a la línia personal. Ara sí, hem pujat les defenses. No hi ha cistella fàcil. Bé, però en aquest cas crec que no és dolenta l'opció pel Collblanc, ja que li permet l'opció de sumar dos punts sense que corri el temps, i en aquest cas el fet de jugar per sota el marcador. Mira, ara que parlàvem d'això. Què pensaves, que només era el narrador? No. La maledicció, no. També us passa als comentaristes, és una qüestió del micro, és la màgia del micro. Apretava de valent ara la grada de Riuclar per intentar forçar aquest error al tir lliure. Molt bé. Oh, que bé ha sortit de la pressió. Que bé se n'han sortit, ADT. I a més fa aixecar el públic. Víctor Verdecia feia un gest perquè la gent animés. Volia tirar les línies de pressió amunt. Collblanc, però se n'han sortit fantàsticament bé. ADT, acabat amb cistella fàcil d'Anthony Trotman. I a més ara amb Dorsi enganxant un rebot més i sent objecte de falta. Menys de 2 minuts, Ha tingut el moment de reduir l'avantatge, de ficar-se completament en el partit Collblanc, però aquestes accions d'1 contra 1 que l'han fet anar a la línia personal han fet respirar a l'ADT, encara que Dorsi segueix fallant tirs lliures. Sí, també els ha donat molt d'aire aquesta cistella amb 1 contra 0 sota de Trautman. Una altra errada. El rebot l'ha lluitat Trautman, però se l'ha quedat Collblanc. Jordi Álvarez, transició rapidíssima de Castro. Això seran 2 tirs lliures. Sí, la falta és claríssima. Havia superat el defensor i la caiguda, sí, és de les que fa soroll i fa mala pinta. Esperem que no tingui res, més una trompada, no hi ha cap mal gest. Sí, té pinta de ser més dolorosa que important. Exacte. Fa millor cara la banqueta del Collblanc, Sergi? Ara mateix no. Si m'ho preguntes fa 2-3 minuts, potser sí, però ara realment aquest avantatge de 9 punts
Es fa complicat, tenint en compte que tan sols queda un minut 41 segons. Ara bé, hi ha aquests tirs lliures que encara poden mantenir l'esperança del Coll Blanc B. Apreta Riuclà, anota el primer llançament de Castro. Això és que no, això és que a la banqueta del Coll Blanc no miren prou aquests vídeos virals on els equips remunten 15 punts en un minut. Falla el segon de Castro, agafa el rebot Dorsey, transició rapidíssima, podria anotar fàcil i ho fa. Ha anotat fàcil Marc Iago, aquí temps mort. Sí, podria estar mig segellant-se el partit, 7-7, 6-9, avantatge per Torreforta. Escoltarem la banqueta que ha de reaccionar. Escoltem Coll Blanc, escoltem Edu Limeres. Vale, Héctor, Marquets i... Ítalo. No, Ítalo. Ítalo aquí, Héctor, vale? Sí, Jordi i Marc. Vale, nos quedamos, pero así. No pueden, no pueden correr. Si la presión, nos quedamos intensos. Patios, vamos a meter. Sí, venga, va. Vamos. Coll Blanc, va, tíos. Bé, ha fet un ajust per intentar poder seguir pressionant, però ajustant al darrere per no trobar-se en més situacions en els que l'ADT trobi un sol sota la cistella. Aprofitem que allarga el temps mort fins al final Jonathan Quina per confirmar que no només les bones notícies venen de Tarragona, també a Girona, victòria de l'Spar City Leaf Girona, confirmant aquell avantatge clar que tenia al final del tercer quart. 61-88 ha guanyat el conjunt gironí a Zamora. Demà estem parlant de Lliga Femenina i és la reacció després de quedar subcampiones de la Copa. Yes. Anem al desenllaç del partit, un i mig. Barquets. Posa en zona la BT. Llançament de Subirats, no hi va, no hi va, no hi va. Rebot de Dorsey. Ara Meves tornarà a superar fàcil els 10 rebots aquest senyor, eh? Verdecia. Defensa en zona l'última de l'ADT per crear confusió a l'atac que havia preparat el Coll Blanc al temps mort. Ha acabat amb triple de Subirats, que no és un especialista, però que ja n'havia clavat algun. Sí. Ara la passada de Molina, el llançament de Verdecia que vol matar el partit. Re, una miqueta precipitat. Falla Dorsey sota cistella, però se la queda. És que tens extra ball cada vegada amb Divon Dorsey allà sota. Sigui ell el que llença o siguin els companys. És un corcó sota l'anella. Això et dona moltes més possessions que el rival. Molts més llançaments que el rival, sempre. I en una situació en la que necessites remuntar, està clar que aquestes segones oportunitats no t'ajuden a trobar la dinàmica necessària per aixecar el resultat. És com una destrempada general, no? Perquè defenses sí. Bé, forces un mal llançament... I quan sembla... Ai, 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 el que ha intentat ara Dorche. La passada era molt bona de Marc Iago. La liup no ha sortit, però... Ai, semblaven dues cistelles ràpides. No serà així. Guanyarà Torreforta, 8 amunt, 18 segons. 7-9, 7-1. M'ha estat a punt de veure una liup excel·lent entre Marc Iago i Divon Dorche. També és d'agrair l'últim quart del Coll Blanc, perquè qualsevol altre equip, potser amb veure's 19 punts de baix, hagués pogut baixar els braços, i la veritat és que la reacció ha estat molt bona. Últim segon de possessió, s'acaba, s'acaba, i mira, cap dins, és la rúbrica, és la cirereta, el partidàs que ha fet ell, Víctor Verdecia, i el que ha fet l'ADT, perquè al final l'esperit del Coll Blanc ha acabat donant-li encara més lluïment al partit, ha posat les coses difícils als tarragonins, però no han deixat de ser millors. Victòria de Torreforta, 8-2, 7-1. Coll Blanc B, al final, com dèiem, triomf just. Sí, realment l'ADT ha fet un tercer quart en el que ha posat terra pel mig, ha aconseguit un avantatge molt gran. Però bé, semblava que podia ser un partit on l'últim quart fos plàcid i la reacció del Coll Blanc doncs, també ha fet posar l'aia al cor als locals. Per tant, crec que el partit ha estat interessant. Hi ha hagut una miqueta de tot. I que a més, segurament, per imatge reforça a tots dos equips, no? El que ha guanyat i el que ha venut encara la derrota. Sí, ha demostrat que la igualtat que hi ha entre els equips d'aquesta zona i entre els de la categoria, i també que en aquesta lliga, si no jugues 40 minuts, doncs et pots emportar un ensurt. Aquest cap de setmana, el Reus Ploms, què? Bé, demà visitem el líder, el Roser. Partit molt complicat, però intentarem treballar al màxim per intentar sumar una victòria. Queden moltes jornades, però són partits, són dinàmiques. Ara mateix vosaltres esteu especialment bé, que al final et porten el premi a aquestes fases. Què és el que busqueu?
Bé, el partit no és decisiu, ni molt menys, però sí que és un partit que guanyant donaríem un cop damunt de la taula i presentaríem doncs, que ja no som un equip que està mirant per baix, sinó que estem començant a mirar cap amunt. I això que al principi de temporada va ser durillo, company? Sí, la veritat és que vam tenir una sèrie de baixes inesperades a l'equip que va fer que ens haguéssim de reinventar dues vegades, però bé, ara que tenim estabilitat en aquest aspecte, doncs el que ens interessa és competir i créixer cada setmana. I de coach a coach, Sergi Amat, amb els tècnics d'aquest 8-2-7-1 victòria Torreforta sobre Coll Blanc. Comencem pel tècnic visitant, el tècnic del Coll Blanc B, l'Edu Limeres. Edu, no ha estat possible. Un duel de contrastos, moltíssima igualtat, potser aquells 2-3 minuts on l'ADT ha despegat completament han estat la clau. Sí, hem tingut 2-3 minuts que no hem estat intensos i que hem deixat de jugar a el que volíem jugar. Hem perdut la visió del nostre partit i han sigut aquests minuts en els que ens ha costat el poder lluitar per la victòria. Una més, i acabo. La lectura positiva pel Coll Blanc B, el punt d'honor de l'equip, capaç d'acostar-se de nou en un electrònic i caig gairebé donava el partit per perdut. Teníem, sí, estàvem perduts ja, veiem el partit molt perduts, hem intentat sortir i animar els nanos a lluitar i seguir intentar-lo treure, almenys perquè si no era possible guanyar, almenys perquè hi hagués la diferència a l'Average, però al final, com ja dic, no ha sigut possible. Però bueno, sí, la lectura positiva és això, que hem lluitat, hem posat les ganes per poder treure-la endavant, ha sigut una pena. Gràcies i molta sort. A vosaltres. Són les paraules del tècnic visitant, ara buscarem també el tècnic local, el tècnic guanyador, el tècnic de l'ADT d'aquí de Torreforta, el Jonathan Quina. Jonathan, felicitats. Quin rampell, sobretot el tercer període que ha tingut l'equip, especialment Víctor Verdecia, per rebentar, literalment, l'electrònic. Sí, és una mica del que buscàvem, un ritme alt de partit. Ens ha costat una mica d'entrar durant els dos primers quarts, però llavors el tercer volíem començar fort, corrents, i jugàvem poc en estàtic. Hem tingut la sort de defensar bé, que ens ha permès córrer i controlar el rebot. Molt content. Cal esperar una mica més de regularitat de l'ADT a partir d'ara? Esperem que sí, per això treballem cada dia, cada setmana, per aconseguir aquesta regularitat. De moment hem sumat tres seguides, que no havíem fet fins ara en tota la temporada. Molt content, hem a cantaires, amb bones sensacions i a lluitar aquesta lliga. Us esteu acostant, aquella part alta, és possible somiar amb un ascens a Lliga EVA? Ja t'ho vaig dir, que ens estem acostant a la salvació i a partir d'aquí començarem a parlar un altre cop. Tots els entrenadors són iguals, gràcies, Jonathan. Molt bé, a tu. Felicitats, la primera de les feines importants és aquesta, justament salvar-se la categoria, insistim, l'any en què l'ADT ha tornat a la màxima divisió del bàsquet català. Seguirem buscant protagonistes. Sergi Amat, tu també has fet la teva feina, que és intentar-li arrencar el titular de buscar aquest ascens. Se li ha resistit. Més noms, va. Sí, tenim aquí el Marc Subiracs, jugador del filial del Coll Blanc. Marc, si et pots posar aquí a la meva dreta, millor, perfecte. La diferència d'alçada és espectacular i no és culpa seva, sobretot, que també, especialment meva. Marc, capacitat de reacció d'un equip jove com vosaltres en un marcador que s'havia posat molt coll amunt pel conjunt, en aquest cas visitant, i no sé si un pot marxar relativament satisfet si fem aquesta lectura, malgrat la derrota. No, clar, 18 a baix a final del tercer quart no teníem un altre que sortia totes a l'últim i intentar apropar-nos al marcador el màxim possible. Al final no hem pogut acabar de treure, però l'últim quart ha sigut positiu. El que hem d'evitar és tenir tercers quarts com els d'avui. Anar a perdre un quart, no sé si l'hem perdut de 14. Clar, remuntar 18 punts en 10 minuts és molt complicat. Si ens quedem amb la resta del Coll Blanc que hem vist avui, aquest equip aviat guanyarà també fora de casa. El partit en general ha sigut bo. Hem competit tot el partit, excepte això, 4-5 minuts al tercer quart, i és el que tenim que corregir. Ja ens ha passat altres partits que tot el partit estem bé i per 4-5 minuts tontos que tenim ho perdem. A veure si hi ha sort i aviat arriba també aquesta victòria a domicili del Coll Blanc B. Marc, moltíssima sort i gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Les paraules d'un dels jugadors del conjunt visitant. No buscarem sempre... Digue'm. Sí, no, li volia comentar a l'Oriol, no sempre és tan fàcil una anàlisi, en aquest cas és evident que ha trencat el partit aquest tercer quart, coincidiu tots. Sí, jo crec que sí. Sí que és cert que la reacció ha estat bona, però és complicat perquè és difícil que durant 10 minuts consecutius l'equip al qual li està retallant la diferència no tingui una petita reacció que faci que la teva reacció quedi en res. Sergi, més noms. Doncs mira, ara mateix ens estaven ensenyant les estadístiques. Víctor, felicidades. ¿Cuántos puntos al final? Bueno, 20 y algo, pues la cosa más importante es que ganamos el partido. 20 y algo porque no viene de uno, ¿no? Ya está bien. Sí. Casi, casi tú solito, en ese tercer periodo, reventaste el partido. Tuviste uno, dos, tres minutos espectaculares. Bueno, en los momentos que estamos nosotros en el partido, yo necesito
apoyar al equipo y a darle lo máximo que yo pueda para que mi compañero me siga. Y cuando ellos me siguen, jugamos bien el equipo y jugamos como ADT. Este equipo está creciendo, lentamente, pero está creciendo. Bueno, creció mucho porque la primera partido la gente pensaba que nosotros no vamos a ganar un partido, que nosotros vamos a quedar el último, pero día por día estamos aprendiendo y lo estamos poniendo bien y estamos ganando partidos, es la cosa más importante y ya. Víctor, tienes un acento curioso. Raíces españolas, abuelos, de aquí, con origen español. Mi padre es cubano y mi madre es dominicana. El padre de mi padre, abuelo, nació aquí en España. Entonces yo tengo familia aquí en España, sí. ¿Bien en Tarragona? Sí, lo pasé súper bien aquí, me gusta Tarragona. ¿Se subirá a Liga EVA? Si me da la oportunidad, sí, sube. Pues se la damos, se la donemos al Víctor. Vale. Felicidades por el partido. Gracias al Víctor. No he arribat a veure les estadístiques concretes, no ens ha donat temps, ell tampoc la sabia, és curiós. Malgrat que s'acostuma a dir que qualsevol jugador, especialment el que ve de fora, té aquella vessant egoista, no?, que vol realment sumar punts per lluir en l'aspecte més individual possible. No sembla que sigui el cas del Víctor. Va, mira-te l'as, et dono 30 segons perquè m'acabis dient les estadístiques de... Vaig a buscar un mòbil, MVP. Vaig a buscar un mòbil, que hi havia problemes amb la impressora. De Víctor Verdecia, el que sí que és evident, diu, nosaltres li donem permís. Aquí hi ha molts equips que també li hauran de donar permís, no només a Verdecia, sinó a aquest Torreforta, perquè sou molts els candidats que teniu aquest somni, encara que no m'ho vulgueu vendre com un objectiu, perquè tots els entrenadors sou iguals, Oriol. Bé, no és que vulguem vendre res en concret, sinó que amb aquesta lliga, amb la igualtat que hi ha, pot semblar que estàs en una zona privilegiada i dues derrotes et fan baixar 3 o 4 posicions. Per tant, l'únic que podem buscar és ser regular, buscar cada partit competir el màxim possible, perquè un parell de victòries et fan escalar i un parell de derrotes et fan baixar posicions. Oriol Pozo, tècnic del Reus Ploms, un plaer que hagis estat avui amb nosaltres compartint una retransmissió més de la xarxa de televisions locals del bàsquet en joc. Ja t'ha tocat, no, tu? T'ha tocat algun bàsquet en joc? Sí. I la sensació des d'aquí, respecte quan et veus per la tele? Bé, realment, quan estàs dins, estàs més pendent del teu equip, del partit, i és quan estàs fora, quan veus realment tot el que es mou per fer aquestes retransmissions, tota la gent que intervé i tots els aspectes que s'han de cuidar a l'hora que això surti bé. I el bonic que queda, quan un veu les repeticions, els highlights, amb el més destacat. El que deia, Oriol Pozo, gràcies. A vosaltres. I fins la propera. Per cert, abans d'acomiadar el Sergi Amat, deures fets, company? Ara sí, 20 punts i 27 de valoració, molt per sobre de la nostra. 27 de valoració ha fet Verdecio. El que dèiem, Sergi Amat, company de TAC12, gràcies, un plaer. Fins la propera. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí. Avui ha guanyat Torreforta, ha plantat cara a Collblanc fins al final, ja sabeu. Són ingredients del que és el bàsquet en joc. La setmana vinent, no?, que tenim especial Copa del Rei d'Hoquei Patins. I tornem a la propera. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons.